Bona tarda a tots i passem al primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació dels esborranys de les diferents actes. Sí, bona tarda a tots. El grup socialista s'absté. Sí, per favor. Acollint-me als articles d'avui 11 de la llei ús d'ensenyament del valencià, que em donen dret a rebre qualsevol document i comunicació en la llengua que he sol·licitat, que en el meu cas és el valencià, m'abstindré. D'acord, nosaltres votem a favor. El segon punt és donar compte dels decrets d'alcaldia, que els tenen. El tercer punt també és donar compte sobre l'execució trimestral del pressupost del tercer trimestre. El quart punt, donar compte també de la morositat i període mitjà de pagament, que estem en 29 dies. I el cinquè punt que també és donar compte és sobre la remissió dels costos efectius de l'exercici 2018. Com saben, és una qüestió tècnica elaborada per intervenció. Passem al punt número 6, que és ja aprovació de la modificació de crèdits per mitjà de transferència de crèdit. Es tracta d'un ajust de les diferents partides que se fa tots dos anys en este mes. Alguna intervenció? Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tots. En primer lloc, donar-li la benvinguda al nou secretari, el senyor García. Esperem que tinga molts èxits a esta casa i de part del grup municipal socialista sempre tindrà a la seva disposició la nostra tasca com a fiscalitzadors d'esta institució. Passant al punt número 6, hem de dir que la dinàmica del grup municipal socialista és que quan hi ha moltes partides, la que determina el sentit del vot és la majoritària, la més quantitativa. En aquest sentit, la majoritària és les campanyes mediambientals, que se proposa pujar-les en 25.000 euros. Estem d'acord, a més que és una potestat que ens diu el Consorci, i per tant el nostre vot en aquest sentit serà favorable. Gràcies, senyor alcalde, i en volant el portaveu socialista, benvingut, senyor García, i que vostè dura molts anys així, i com és normal en aquest punt, en el número 6, estic d'acord, és afirmatiu, senyor alcalde. Per favor. Ja, com ha dit Joan, hi ha diverses partides, per tant, és un poc complicat opinar sobre unes o sobre altres, perquè s'ha d'emetre un sol vot. Estem d'acord, evidentment, en el tema de les campanyes mediambientals, no obstant, sí que ens ha sorprès que s'hagi de dotar aquesta partida perquè els diners que el Consorci de Basures dona a l'Ajuntament s'han invertit en una partida que no era la que el Consorci volia que s'invertiren. El Consorci ha informat a l'Ajuntament que els diners, una part d'aquests diners que es destinaven a compte corrent s'han de destinar a campanyes mediambientals i ara fa falta dotar una partida per a campanyes mediambientals perquè els diners del Consorci ja estaven gastats. Em sembla sospitós, no acaba de quadrar massa bé perquè quan es fan els pressupostos en teoria es sap quan es va rebre, per a què és i de més. Per tant, ens abstindrem. Evidentment estem a favor que es faci una modificació per tal de pagar una substitució d'una baixa maternal, però com que no podem votar sí a unes coses i no a altres, el nostre vot serà abstenció. Bueno, el tema de les campanyes mitjambientals a la comissió informativa ja va explicar el secretari i també vos vaig explicar, l'interventor, també vos vaig explicar jo que hasta enguany el Consorci ens donava 40.000 euros, dels quals una part anaven a inversions i les altres es podien destinar a gasto corrent. El canvi ha sigut enguany. Hasta ara se feia d'una manera i enguany, a posterior de l'elaboració del pressupost i de quantificar les partides d'ingressos i de gastos, és quan ens ve la normativa o ens marca en què hem de destinar aquests diners. De fet, fa pràcticament dos mesos que ens va dir que havia d'anar a uns 25.000 euros a campanyes mitjambientals i el resto de 15.000 euros a inversions com contenedors i papeleres pel foment del reciclatge. Entonces, com ja teníem elaborat el pressupost i com bé va explicar l'interventor, s'havien destinat aquests 25.000 euros que fins ara podíem justificar en gasto corrent, l'únic que fem és crear una partida pel que ells ens marquen, que és per poder fer aquestes campanyes mitjambientals. Però no és sospitós perquè portem, no sé si són 5-6 anys, en què s'ha fet d'aquesta manera. Han canviat, han guanyat les regles i ens adaptem a aquestes regles, que és el que ens marca el Consorci.
Respecte a totes les altres partides, com ja ha dit el senyor alcalde, són partides que durant l'any s'han vist afectades, s'han quedat curtes i com venim fent des de fa molt de temps, totes aquelles partides que a final d'any veiem que fa falta suplementar-les se suplementen en diners que ja tenim. Se suplementen en diners que tenim del foment per a la contratació de les entitats locals de l'Encujo i l'Empujo, uns diners que s'havien ficat dins de la partida que feien referència a la seguretat social i que no anaven dins de la partida, per tant, aquests diners no faran falta, i també en els diners que s'havien quantificat al principi, quan vam elaborar el pressupost, per a la contratació dels interins de policia per a fer el reforç de l'estiu. I tots els sobrants que hi ha de les inversions financerament sostenibles, com vostès ja saben, o se fan en inversions financerament sostenibles, que són les que ens marquen per llei, o se tenen que destinar a tornar deute. Entonces, el que fem és tornar deute del préstam del 2014, que també se va explicar a la comissió informativa, que és el que té els interessos més alts. Alguna intervenció més? Passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Passem al punt número 7, que és aprovar la sol·licitud de la mercantil Habitat d'ajornament i fraccionament del deute corresponent a obligacions tributàries. Aquesta empresa té un deute en l'Ajuntament en concepte de tributs i impostos. Ara aquesta empresa ha demanat poder aplaçar el deute i fraccionar-lo en 180 quotes i és la pròpia Diputació la que ens aconsella que ho acceptem per assegurar el cobro. I el ple és l'òrgan competent per aprovar aquesta sol·licitud d'acord amb les bases d'execució del pressupost. Sí, gràcies, senyor alcalde. El nostre vot és favorable. No m'ho quedi altre, encara que com vaig dir en la comissió informativa prèvia a este pleno, és possible que sigui una patranya i que hi vaig parlar d'uns treballadors d'Habitat i m'han dit que és possible que el 20 o el 21 Habitat pugui ser concurs de creadors. Vaig parlar amb gent que han treballat allí i que diuen que és possible. Per tant, si és una patranya, el cobrarem. Que el pot ser afirmatiu, clar. D'acord. Per favor. Nosaltres ens vam plantejar a l'hora d'analitzar aquest tema què passaria si fos un ciutadà de carrer, una persona normal, la que deguera tributs a l'Ajuntament. Si realment tindria el privilegi de poder demanar un aplaçament o directament se li embargaria, en el cas d'una persona de peu, sou i béns automàticament. No estem a favor que qui més té més privilegis tinga, per tant, el nostre vot serà negatiu. Com ja s'ha explicat, el que fem és fer cas del que ens marca la Diputació per tal de poder cobrar aquests impagaments que hi ha, que fan referència a tributs municipals, com és l'IBI, les tasses de basura i les tasses de reciclatge. Si se li embargaria o no, en aquest cas jo crec que no se li pot embargar perquè, com sabeu, és multipropietat. O sigui, és l'única manera que tenim possible de poder cobrar per això des de la Diputació, ens marquen que féssim això per veure si d'alguna manera podem cobrar el que se deu. Llavors, jo crec que ens hem d'agarrar així a veure si se fiquen a pagar. Ojalà sigui així. D'acord, passem a votació. Vots a favor? En contra? Passem al punt número 8, que és l'aprovació de la configuració de les noves regidories. Com ja saben, Jordi Batiste va prendre possessió del càrrec recentment i avui portem a aprovació com queda configurat. Serien les regidories que quedarien de la següent manera. Jordi Batiste, regidor de Festes, Joventut i Esports. Selene Blázquez, regidoria de Turisme, Policia, Educació i Noves Tecnologies. I Maria Entraver, de Benestar Social, Igualtat, Sanitat i Participació Ciutadana. Alguna intervenció, per favor? Sí, gràcies, senyor alcalde. En quant a l'estructura del govern, nosaltres no tenim res a dir, és vostè el que fa les delegacions als regidors. I en quant a les remuneracions del senyor Batiste, 25.500 euros de tope anual per assistències, tampoc tenim res a dir. En conseqüència, el nostre vot és l'abstenció. Trobo que la idoneïtat d'aixòs càrrecs, trobo que a la Selene li va com a anillo al dedo, el senyor Batiste igualment, i crec que és una idoneïtat exacta. Si m'ho pot ser afirmatiu. Per favor. Com ha dit Joan, la distribució de regidories és una cosa de l'equip de govern i l'alcalde al seu cap, i tot el que havíem de dir al voltant de sous i dedicacions
està més que parlat en plens anteriors, el meu vot serà abstenció. D'acord. Per tant, passem a votació. Vots a favor i abstencions. Passem al punt següent, que és el número 9, que és l'aprovació inicial de la plantilla de personal i la relació de llocs de treball per a l'exercici 2020. Com és habitual, amb l'aprovació dels pressupostos municipals es tracta també l'aprovació de la plantilla de personal i la relació de llocs de treball per a l'exercici 2020. Hi ha 4 modificacions que tenen tots els informes favorables per part dels tècnics, com ja es va explicar en la mesa de negociació en la que estan presents com a grups municipals. El primer és una adequació retributiva en augment del complement específic de l'ajudant i inspector d'obres i mercat, prèvia valoració d'aquest lloc de treball, al considerar que aquesta figura ha tingut un increment de la responsabilitat i càrrega de la faena per la consolidació d'iniciatives comercials com la Fira de la Tomata, la Fira del Cossebre o la Fira de la Cervesa, que es repeteixen tots els anys. En segon lloc, és l'amortització de les 6 places d'agent de la policia local, a no permetre la nova llei la contratació d'agents en formació per a reforç en la temporada d'estiu, com estàvem fent, i al no permetir-lo la llei el que es fa és que les places s'amortitzen. En tercer lloc, és l'aplicació de la pujada salarial del 2%, segons el pacte de 2018 entre el Ministeri d'Hisenda i els sindicats. Aquesta pujada afecta tots els empleats de l'Ajuntament. I la quarta modificació és la regularització dels llocs de treball de l'ADL i la mediadora intercultural. Estos dos llocs de treball s'han anat cobrint en contrats d'un any i el seu pagament era a través de subvencions. Al ser necessaris, estos dos llocs de treball s'han convertit en indefinits no fixes. I per a regularitzar aquesta situació, l'Ajuntament dona els passos necessaris. En primer lloc, el que donem avui, que és incloure en la plantilla estos dos llocs. En segon lloc, aprovar l'oferta d'empleo. I en tercer lloc, es farà un procés selectiu obert per a cobrir les dues places sempre que la llei de pressupostos ho permetisca. Per favor. Bona vesprada a tots. Bona tarda. Bueno, tal com s'ha tractat a la mesa de negociació, ens pareix justificada la millora del complement específic de l'inspector d'obres, la pujada salarial del 2% aprovada pel Ministeri d'Hisenda i la regularització dels llocs de treball de l'ADL i mediadora intercultural. Però tenim un dubte important en el punt 2, relatiu a l'amortització de les 6 places d'agents de policia local, ja que recentment ha aparegut en premsa la possible modificació de la llei que permetria de nou la contractació d'agents interins. Llavors, voldríem saber si han tingut en compte aquesta possibilitat i si saben si aquestes places es podrien tornar a incloure en la RTP si se dona aquesta situació. Gràcies. Per favor. El punt 8 és afirmatiu, senyor alcalde. Correcte. Per favor. El 9. El 9, doncs, el 9 i el 10. El 9, el 9. El 9. De moment. Va, va. El meu vot serà abstenció. Perfecte, Maria. Pues, lo que han dit en premsa és per a cobrir llocs que estan com a places fixes en el, o sea, com a places fixes en l'Ajuntament, però quan se deixen de per baixa, ja ho direm, per jubilació, només si el nom. Entonces, quan se jubilen, sí que se podran treure aquestes places com a interines, però places interines temporals, com és el cas nostre, perquè jo crec que a l'Ajuntament d'Alcalà no li interessa treure 6 places més, perquè on tenim l'increment de població i on fan falta és a l'estiu, no podríem fer-ho, per tant, sí que està contemplat això, però no és possible en el que és en el cas de l'Ajuntament d'Alcalà. D'acord. Passem a votació. Pues, vots a favor. Perdó. Abstencions. 5 abstencions. Passem al punt número 10, que és l'aprovació inicial del pressupost per a l'exercici 2020. Antes de passar a debatir, el pressupost ha presentat una esmena per part del grup socialista. Llavors n'hi ha que votar la inclusió de l'esmena. Farem lo següent. Un primer torn per explicar cada grup per què creu o no que se deu incluir l'esmena. Si s'aprova, passaríem a debatir el contingut de tota l'esmena. Passem al primer torn per a fer l'explicació a cadascú. Una breu explicació, però explica. Ara és per veure si s'inclueix o no. Sí, gràcies, senyor alcalde. Entenem que, com hem fet habitualment, el grup municipal socialista ha presentat una esmena amb l'objectiu de millorar els pressupostos. Hem de dir que
el pressupost d'ingressos no l'hem esmenat, encara que preguem que des de l'alcaldia s'estudi la possibilitat de continuar rebaixant l'IBI durant aquesta legislatura. Hem de comentar també en aquest apartat que en un procediment inicial de participació ciutadana vostè va enviar una carta a tots els grups polítics i des del grup municipal socialista li van contestar en una sèrie d'inversions. La primera era continuar amb la pavimentació de les voreres de l'urbanització Les Fonts i la senyora regidora d'Hisenda ens va informar que a través de la partida de millora de l'entorn urbà està contemplat millorar les voreres d'una de les urbanitzacions turístiques més importants del nostre municipi. En segon lloc, vam proposar continuar amb les inversions del Pla Director d'Aigües Residuals. S'ha de comentar que en aquest pressupost se dediquen 0 euros al Pla Director d'Aigües Residuals perquè hi ha la possibilitat de pujar la taxa de clavegueram, però en aquests moments l'Ajuntament no ens ha remès ningú informe econòmic. També vam proposar la pavimentació del camí Cervera, que és el de dalt del cementeri, i se ens ha informat que se procedirà a la seva pavimentació. Vam proposar també augmentar la vorera i la il·luminació de la carretera de les Fonts, que és una de les carreteres més transitades del nucli d'Alcossebre. Fa falta llum i fan falta voreres. Se ens va dir que sí que està projectat de cara al 2020 fer aquesta actuació. I per últim vam proposar també la il·luminació del camí Campament des dels Jubilats fins al carrer Quatre Termes, perquè és una zona perillosa, és una zona on no hi ha il·luminació. Se ens va dir que aquesta proposta se veia amb bons ulls, però que no estava programada. Finalment, una sisena proposta d'inversions era continuar amb l'adequació del renc. Només s'ha envellit el que és la zona del renc antic, però convindria millorar la pavimentació i les voreres del renc fins a una segona fase, fins al centre mèdic. Passo a resumir el pla d'estalvi municipal que proposem a través de l'esmena. Proposem eliminar el pla estratègic de turisme per una senzilla raó. El pla estratègic de turisme 1 no s'ha resolt totes les accions i tots els eixos que estan contemplats en aquest pla estratègic. Aleshores, no entenem per què s'ha de redactar un nou pla estratègic de turisme quan l'equip de govern no ha sigut capaç d'executar el primer pla. El segon és eliminar les campanyes informatives de festes. Ja hi ha una partida comunicativa important de 20.000 euros que sempre se'n passen, per tant, entenem que no és necessari afegir 2.000 euros per a campanyes publicitàries de festes. Proposem reduir les festes patronals d'Alcalà Alcossebre en 39.000 euros. És el cinquè any que el grup municipal socialista proposa a este plenari la creació d'una comissió de festes. Per part del grup popular sempre s'ha denegat la comissió de festes. Entenem que una comissió de festes organitzaria les festes de manera més democràtica, de manera més democràtica, més austera, més vistosa i més, en definitiva, més potent que des de la regidoria únicament de festes. Proposem també reduir les prestacions socials al personal en 8.000 euros. És una partida que històricament està sobredimensionada i vostès ho saben, fiquen 10.000 euros i només se'n gasten 2.000. Per tant, no té cap sentit històricament afegir 10.000 euros quan no se gasten. Proposem també reduir en 7.300 euros la partida d'indemnitzacions per assistències a òrgans col·legiats per un sentit de responsabilitat i de coherència. L'alcalde va dir que durant aquesta legislatura, obri cometes, no me pujaré ni un cèntim més de les meves remuneracions, tanco cometes. Al cap de 3 mesos se va pujar el sou, per tant, nosaltres entenem que per credibilitat i per coherència política vostè ha de mantenir el sou que va prometre al nostre poble. Per això proposem baixar un 20% aquesta partida. Per últim, publicitat i comunicació institucional. En aquests moments estem en un món digitalitzat de xarxes socials que són absolutament gratuïtes, on la majoria de gent està ficada en el món 2.0. La comunicació ha canviat radicalment. Entenem que 20.000 euros de partida és excessiu i és una partida que en les liquidacions pressupostàries sempre s'augmenta. Finalment, les comunicacions postals. Si vostès miren les liquidacions, veuran que és una partida que també està sobredimensionada. Per què no la rebaixen en 2.000 euros quan se gasten només 8.000 euros i fiquen vostès 10.000 històricament als pressupostos? Per últim, Nadal Park, només 4 dies, 8.000 euros. 4 dies, només 8.000 euros. Proposem retallar-la.
78.300 euros de retall que proposem invertir en coses que són absolutament fonamentals i que no estan contemplades al pressupost. Ajudes per a la rehabilitació integral d'habitatges. El casc antic d'Alcalà s'està caent i vostès no han posat ni un cèntim per ajudes a la rehabilitació integral d'habitatges, malgrat la propaganda que van fer quan van anar a visitar Onda. Proposem 31.500 euros en aquestes ajudes. Proposem també la creació d'un bono material escolar que s'hauria de bescanviar als comerços del municipi. Entenem que és absolutament important ajudar a les famílies en el material escolar, se l'ajuden els salxallibres, però no en el material escolar. Per tant, des de la Regidoria d'Educació, senyora Blasquez, entenem que s'hauria d'ajudar al material escolar i vostès no contemplen aquesta possibilitat als pressupostos. Per últim, una línia d'ajudes per a rellançar el comerç. És Vox Populi que el comerç local d'Alcalà s'està morint, està agonitzant, està en un estat absolutament letal i vostès no fiquen ni un cèntim per als emprenedors. Burocràcia zero, alfombra roja, cobrin comerços que invertisquen al nostre poble. En aquest sentit no fan absolutament res. El bono transport públic, només restringit al tren i als estudiants. Per què no a altres mitjans de comunicació, de transport i altres perfils d'usuaris? Suplementar en 4.000 euros és el que proposem des del grup municipal socialista. Una app de turisme cultural. Tenim un municipi privilegiat en un patrimoni cultural enorme i no hi ha una aplicació per a poder difondre aquest patrimoni cultural. Per últim, proposem una línia de beques universitàries i per a la formació professional. Està absolutament demostrat que quan més formació, més capacitat d'insertar-te en el nou món laboral. En definitiva, 78.300 euros per a rellançar l'economia local i per a potenciar les ajudes socials. Per aquest motiu, entenem que s'ha d'incloure en l'ordre del dia i debatir-se aquestes esmenes que tenen un caràcter fonamental per a millorar els pressupostos del 2020. Ha vist que sou prou generós i li deixa llegir-la completament. Era una breu explicació per després entrar a debatir. Perquè hi ha vegades que sent comentaris de que mermo i no deixo la llibertat d'expressió ni la transparència. Han vist tots que he sigut generós i li he deixat llegir. Era una breu explicació per després debatir-ho si s'incluïa. M'agrada fer constància perquè només se diuen les coses a mitges, no sent reals. Llavors han pogut vostès comprovar que l'ha llegida íntegrament. Per favor, alguna... És afirmatiu el meu vot perquè es pugui incloure i debatim l'austeritat que invoca el senyor Ronxer. És austeritat que per mi la trobo molt exagerada, aquesta austeritat, senyor meu. Perfecte, per favor. En general, les propostes del senyor Joan ens pareixen bones, ens pareixen ben estudiades i ens pareixen més que coherents en quant a l'apartat d'estalvi i contempla temes que creiem que són prioritaris quant a l'apartat d'inversions i despeses. Hem de criticar, però, perquè així també ens ho han fet arribar alguns veïns i veïnes, la poca representació que Capicorp té dins de les propostes de les vostres esmenes. A més, 78.500 euros dins del còmput global dels pressupostos d'Alcalà és una quantitat realment més que suportable. Per tant, el meu vot serà afirmatiu en quant a la inclusió de les esmenes. A veure, jo porto 5 anys demanant el mateix, no sé si ho aconseguiré al final. Quan dic o quan els fem arribar l'escrit sol·licitant-los que ens facin arribar les seues propostes, no dic en cap moment o no diem en cap moment que siguin només inversions. Tot tipus de propostes. Poden ser inversions o poden ser iniciatives que tinguin. El que me pareix poc coherent és que a 2 dies o 3 d'aprovar-se el pressupost ens facin unes esmenes i ens retallin unes partides que ja d'inici no se poden retallar. Perquè quan elaborem un pressupost, ho he dit moltes vegades i ho torno a dir, les partides estan estudiades, està mirat l'evolució tendencial, està mirat el que se gasta. Vostès si me proposen retallar 78.300 euros d'un pressupost de 11 milions d'euros en partides que vostès consideren. Mire, jo la del parc de Nadal ho he explicat moltes vegades. M'ha xocat que diga que són 4 dies, quan són 5 dies, 3 al Cossebre, 3 al Calaí i 2 al Cossebre, i que ja li he explicat moltes vegades, crec que fa 4 anys que li ho dic, perquè fa 4 anys que està al parc de Nadal, que va en funció del número de xiquets que van.
per tindre segons quants xiquets fan falta els monitors. No puc llevar-ho perquè me fan falta, perquè si no us tindré que dir-li a xiquets, no, tu ja no pots entrar perquè no n'hi ha. I com això, doncs moltes altres partides, perquè vostès el que creuen que farien és el que vostès baixen les partides, i això no és així. A mi, si me fan arribar propostes, no me nego en cap moment. Totes les propostes que han vingut, de fet, les han parlat, i podem dir que pràcticament les inversions que vostès m'han donat o ja s'han fet o se faran. Per tant, no entenc el per què any tras any me fa una esmena al pressupost a portar-me noves idees, però retallant-me partides que ja li dic que quan elaborem un pressupost les mirem una a una i mirem totes les partides. Tornem a dir el mateix, podria analitzar el que deia vostè partida a partida, però és que el pla estratègic de turisme, perquè, doncs perquè cada 4 anys s'ha de renovar, s'han fet moltíssimes accions, cada 4 anys s'ha de revisar, s'ha de mirar, s'ha d'adaptar i s'ha de fer un nou pla d'estratègia de turisme, i això és aixina. I altres, i vostès retallen la partida de les festes patronals, històricament 39.000 euros. Com hem de retallar una partida si realment les festes tenen aquest gasto de partida? Per què han de retallar 39.000 euros? Què deixarem de fer? A mi em fa gràcia, li ho he demanat en infinites vegades, que llevem 2 dies de bous, que llevem 2 verbenes, tindran que dir-me què llevem, no, llevem 39.000 euros. I bueno, com això, totes les partides que vostès me diuen. Per tant, jo, el nostre vot serà negatiu a incloure aquesta esmena perquè quede totalment argumentat que no és el moment per a fer-nos arribar propostes i que tampoc és el moment per a fer retallades de partides que estan estudiades i consensuades antes de portar-les al pleno. Jo, la veritat és que m'alegro, veig que anem en la mateixa línia, perquè les propostes d'inversions ja s'estan fent. Me parlàvem de voreres del poble, no únicament de la zona de les Fonts, s'estan fent voreres tant per Alcalà com per Alcossebre. Me parlen de la carretera de les Fonts, ja es puc dir que està l'expedient en marxa, els servicis tècnics ja preparant-ho per a iniciar el que és el projecte i actuar el més pronte possible. Me parlen d'enllumenat públic, tots els veïns d'Alcalà i Alcossebre veuen l'ampliació i millora de l'enllumenat públic, a més en eficiència energètica. Són dels 5 pobles de la Comunitat Valenciana en tindre una licitació del servei en enllumenat i, a més, en tipus LED, el qual suposa una reducció del consum i de l'emissió de CO2 en aquest moment del 60%. Me parlen de carril bici, per tant, saben perfectament que s'estan fent actuacions de carril bici, a més, som dels pocs pobles de menys de 20.000 habitants, ja que no estem obligats a fer un pla de mobilitat urbana sostenible i som dels pocs pobles que no arriben a 20.000 habitants, els tenim. Per tant, la veritat és que m'alegro moltíssim, us alegrem moltíssim que veig que anem en la mateixa línia i les coses estan fetes. Jo no puc compartir l'afirmació que estan ben estudiades, en tot el respecte penso que aquesta esmena no està ben planificada. També m'alegro, per una altra banda, que si d'un pressupost de 11 milions l'única discrepància, el que ens censuren, suma 77.500 euros, veig que al final el vot serà positiu per a aquest pressupost. I a més, sumant a el que ha dit la regidora, me permetiran uns exemples perquè vegin que estava mal plantejada i no ben estudiada, perquè ens demanen que llevem el pla estratègic de turisme, que són 13.000 euros. Mireu, el pla estratègic de turisme, que l'anterior era per al 2016-2020, marcava unes línies estratègiques que s'han seguit i s'han consolidat en accions com les dedicades al turisme cultural, com per exemple l'herència del temple, la renovació de la web de turisme, sistemes de qualitat com el SICTET, que saben que moltes empreses cada any se n'estan sumant més al SICTET. I pràcticament s'han treballat en totes les línies que marcava el pla estratègic, però tots som conscients que el sector turístic es renova constantment. I no podem adormir-nos perquè aquest Ajuntament ha de tirar del carro en una cosa que estarem també tots d'acord, en què és un dels principals pilars econòmics d'aquest poble. Per tant, per posar-los exemples, el que fem és seguir la línia de l'àrea turística de la Generalitat Valenciana, com hem de fer. I en aquest moment, Turisme Comunitat Valenciana, els pilars que tenen ells ara són destins turístics intel·ligents, el turisme gastronòmic, la nova llei de turisme o hospitalitat mediterrània. Per tant, si no tenim un pla estratègic, 1,
el 2016-2020 no puc estar d'acord perquè pràcticament s'ha portat a terme. Però, a més, si ja ha acabat, que era 2016-2020, i no fem un nou pla adaptat a les línies de comunitat de lo que és la comunitat valenciana, del turisme que marca la Generalitat Valenciana, al final ens quedarem retrasats, perdrem el tren, i això no estem dispostos. Per això és indispensable que renovem el pla estratègic i no s'entén que estiguen demanant que ens quedéssim en el que havíem fet ja, que a la línia que va ha quedat ja antiquat. Ens demanen que destinem uns diners a una APP cultural. Ja me sorprèn això, ja me sorprèn, perquè l'Ajuntament té una APP cultural, que és l'APP de la ruta Herència del Temple, on hi ha informació sobre el patrimoni, la història del nostre poble i que es fa seguint la ruta. És a dir, tenim en la web municipal explicats tots els recursos patrimonials i culturals i constantment les xarxes socials, sobretot de turisme, s'està donant informació i difonent els recursos culturals. Per tant, no creiem que se tinga que fer una APP de cultura quan ja la tenim. Li he dit que no la considero ben estudiada. Per què? Perquè han destinat, anava a dir 38.000 euros, no són 38.000 euros, primer eren 38.000 euros, però ara són 31.500 euros al pla de lo que és la rehabilitació integral d'habitatges. Antes 38 i ara 31.500. Anem a veure si sóc capaç d'explicar-me. Anem a anar pas a pas. En aquest moment l'Ajuntament el que fa són ajudes a la rehabilitació de les façanes en una partida de 28.000 euros. He de dir que de les sol·licituds 14 ja s'han donat 14 ajudes i en aquest moment se n'estan tramitant 26. Antes d'establir qualsevol quantia per a lo que és ja no les façanes, sinó anem a la rehabilitació integral de l'habitatge, el que hi ha que fer és un pla integral per valorar les actuacions que s'han de fer. Per això vam anar al Col·legi d'Arquitectes i per això vam visitar l'Ajuntament d'Onda per veure com ho ha fet l'Ajuntament i contemplem en el pressupost la redacció del pla. Estem convençuts que és més seriós i més complex que posar una quantitat de forma arbitrària, en aquest cas 31.500 euros, perquè, a més, pot donar el cas que en 31.500 no es pugui ni rehabilitar íntegrament una vivenda. En el document que es va elaborar en el pla, el que farem és optar a ajudes del govern central i de la Unió Europea per a tindre més diners, per a poder destinar una quantitat important als veïns. Volem una actuació sèria i a molts anys vista, no un parche, perquè si no seria una vivenda, si arriba, o vivenda i mitja. Entonces, el primer pas serà, com he dit, redactar el document per a demanar aquestes ajudes que ens van dir en l'Ajuntament d'Onda que podien arribar inclús al 100% de la rehabilitació de l'obra. Per tant, acabo dient el tema del casc antic, de que la solució del pla del casc antic no es pot solucionar només en recursos propis de l'Ajuntament i això ho entenem i ho entenen tots. El que hi ha que fer és, tal com he dit a través del Col·legi d'Arquitectes, les línies que ens va dir i agafar com a model a un poble que ho ha fet, acudir a programes específics i això és el que anem i apostem per això, per a ser capaços d'aconseguir quantitats importants per a ser una rehabilitació integral sèria. No a posar una quantitat, poso 31, com haver posat 23.000. Acabo dient que nosaltres escoltem a la gent i quan creiem que alguna cosa és bo, ho apoyem. Vam proposar al Partit Popular un bonotren, Compromís va aportar una nova idea interessant, que era de l'autobús des del Cossebre a Calà per a completar el bonotren, se va aprovar i ara proposen augmentar el transport i més usuaris. Per això dia més estudiada, no és mala idea, però n'hi ha que concretar-ho i estudiar-ho més, que això és el que se farà, s'estudiarà, se concretarà i a lo llarg del 2020 se suplementarà la partida o se n'obriran de noves partides que se consideren interessants. Per això no podem, com ho va dir la regidora, aprovar i ser esmena. I torno a repetir, d'un pressupost d'11 milions ja veuen que la diferència pot estar en 20.000 euros. Perquè entendran tots que el del pla estratègic de turisme és necessari fer-ne un nou,
l'APP ja la tenim i la quantitat per a començar el primer document, per anar a Europa i per anar a l'Estat, per a treure quantitats importants, no, torno a repetir que no arribarà ni a 20.000 ni a 20.000 euros. Per tant, nosaltres no apoyarem la inclusió. Anem a votació. Vots a favor de la inclusió? Vots en contra? Per tant, passem ara, al no haver-se incluït, a discutir el que és el pressupost per a l'exercici 2020. Portem a aprovació el pressupost per a l'any 2020, que puja a 11.024.421 euros. Són uns pressupostos que, com és característica de la nostra gestió, arriben puntuals avui per a la seva aprovació, per a que puguen entrar en vigor en el mes de gener. Compleixen en l'estabilitat pressupostària, la regla del gasto, sostenibilitat financera i límit del deute, situant-se quasi 5 vegades per baix del límit que marca la llei, i complint en el període de pagament a proveedors en 29 dies. Així, amb un capítol d'inversions de 764.203 euros que esperem incrementar amb inversions financerament sostenibles, és a dir, amb l'estalvi general. Si ens fixem en l'exemple del 2019, vam eixir amb un capítol d'inversions de 927.300 euros, al que s'han sumat 913.437 euros. Això ha donat com a resultat que durant l'any 2019 aquest Ajuntament ha fet inversions per un total de 1.840.737 euros. En aquestes inversions es reflegen obres importants en edificis municipals o infraestructures, però també xicotetes obres que no pel seu import són menys importants, ja que contribueixen a la millora del dia a dia per als nostres veïns. Encara que no apareguen en partides nominatives, s'ha de dir que aquests pressupostos senten les bases i donen els primers passos en projectes i actuacions que són fonamentals per al futur del nostre poble. La construcció de la nova vorera i il·luminació en la carretera de les Fonts, el bulevard Alcalà-Cossebre en la compra de terrenys i inici del pla especial, el projecte de recollida d'aigües pluvials i la recuperació del casc antic, com acabo d'explicar. A més de les grans inversions, continuem desenvolupant les polítiques socials i d'ajuda als nostres veïns, com els plans d'empleo que donen feina a persones que ho han estat passant malament, els donem un recolzament econòmic a aquestes famílies i al mateix temps estan contribuint a la millora del poble. Les ajudes i serveis per als veïns. En aquest pressupost apareix reflexat l'increment d'ajudes en la creació del bonotren o l'equiparació de les famílies monoparentals a les famílies numeroses. I quan parlem de serveis, estem parlant també d'edificis municipals i recursos que fan millor la vida dels nostres veïns, sense eixir del poble. La unitat de respir familiar, les guarderies municipals, els gimnasos. Una altra característica d'aquest pressupost que m'agradaria destacar és que seguim demanant préstamo, perquè podem i volem fer més coses. Demanem un préstamo de 600.000 euros destinat a actuacions concretes que no crea tensió en tesoreria, que garantís que els proveïdors continuen cobrant sense problemes en un temps molt inferior al que marca la llei, no posa en perill els serveis, les ajudes i tot el aconseguit per l'Ajuntament. Després d'haver reconduït els números i la situació econòmica d'aquest Ajuntament, passant d'un 75% de deute que ens van trobar en 2007 a un deute que mantenim al voltant del 20% tots aquests anys, 5 vegades inferior al límit que permet la llei, que és un 110%, podem dir que tenim una situació financera totalment controlada. També hem de dir que l'objectiu d'un Ajuntament no ha de ser ni deute zero ni un 75% d'endeudament, com us vam trobar. El que ha de ser és el que estem fent, un endeudament al voltant del 20% totalment controlat que ens permeti sumar recursos i seguir fent més coses per al nostre poble. Crec també que hem elaborat un pressupost útil per a tots els veïns i veïnes. És útil per als joves perquè tenim mesures com el bonotren o l'inici de la construcció del casal jove. És útil per als usuaris de la unitat de respir familiar i per a les famílies que porten els seus fills a la guarderia. És útil per als majors, per a la millora del local dels jubilats, útil per als que som usuaris del centre de salut d'Alcalà. És útil també per a les famílies nombroses i monoparentals. També és útil per a les associacions que continuen rebent ajudes i s'incorpora la nova ajuda a destinar a les colles de carnaval. I és útil per a tots els que heretaran, ja que se'ls bonificarà el 95% de la plusvalia. I és útil per seguir conscienciant els nostres ciutadans en qüestions que són claus en l'actual societat, com és la igualtat, la violència de gènere o el medi ambient. Són uns pressupostos transparents perquè tots els veïns podran conèixer en detall
Tots els números d'aquests pressupostos, consultant-los en el portal de transparència de la web municipal. Finalment, destacar la feina de la regidoria d'Hisenda i el Departament d'Intervenció per la confecció d'aquests pressupostos. Hem escoltat a tots, hem buscat el diàleg i el consens i, sobretot, hem volgut fer uns pressupostos que repleguen les demandes dels nostres veïns i veïnes i que els resulten útils mirant no només a curt plaç, sinó fixant-nos en els reptes que tenim per davant. I acabo dient que sempre he pensat que una bona gestió se demostra en fets. Són els dades objectius, les accions i els projectes que es converteixen en realitat els que fan que la gent es fio de nosaltres com a gestors. Sempre hem intentat que els pressupostos siguin un reflex de la nostra gestió, en serietat, en puntualitat i en els peus a terra. I crec que en tota sinceritat un any més que ho hem aconseguit. Feta aquesta introducció dels pressupostos, passem a debatir. N'hi haurà un primer torn i un segon torn. Primer era el de l'esmena i ara hi ha els dos torns, com sempre, per al pressupost. D'acord? Per favor. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. En el primer torn, el grup socialista analitzarà els pressupostos d'ingressos i de despeses i en el segon torn argumentarem el sentit del vot. Passo a analitzar el pressupost d'ingressos. Com ha dit vostè, són 11 milions d'euros, puja respecte a l'any passat 341.000 euros. La primera reflexió que volíem fer des del grup socialista, que ja li l'ha fet abans, és si vostè té intenció durant aquesta legislatura de continuar rebaixant l'impost de béns immobles, l'IBI, que és el principal impost municipal. Com vam reclamar la legislatura anterior des del grup municipal socialista, insistentment, finalment se va rebaixar un 8% el tipus de gravamen, però volíem saber si dins dels seus plans està a rebaixar la contribució durant aquests 4 anys. En segon lloc, volem dir que la participació en els tributs de l'Estat puja ni més ni menys que 145.000 euros respecte al 2019, és a dir, el govern d'Espanya està al costat dels municipis. Això són fets, senyor alcalde, són números, són realitats. Hem de dir també que el govern d'Espanya està en contra de la violència de gènere, en el Pla Estatal contra la Violència de Gènere, on arribaran a aquest ajuntament més de 17.000 euros per a mesures contra la violència de gènere. Això també és un fet, és una realitat, són números. Per primera vegada en la història de la Generalitat, Ximo Puig va complir l'Estatut d'Autonomia del País Valencià creant el Fondo de Cooperació Municipal. En 20 anys el Partit Popular no l'havia creat mai, 95.000 euros que vindran de la Generalitat un any més a través del Fondo de Cooperació Municipal, que són gastos no finalistes. L'Ajuntament se'l podrà gastar en allò que convinga, perquè la Generalitat entén que els ajuntaments són majors d'edat. I he de dir una cosa també, que no ho van contemplar vostès als pressupostos. Per primera vegada també en la història, el president de la Diputació, Pepe Martí, ha creat el Fondo de Cooperació Local per als municipis. Arribarà a també més recursos, a més del Pla 135, arribarà un Fondo de Cooperació Local no finalista de la Diputació i, com he dit abans, també de la Generalitat. Això són fets, senyor alcalde, són números, són realitats. He de dir també que, mirant el pressupost d'ingressos, les subvencions socials de la Generalitat tornen a augmentar. Les ajudes al SEAFI en els últims 2 anys s'han multiplicat ni més ni menys que per 3. I les ajudes als serveis socials en els últims anys s'han multiplicat ni menys ni menys que per 3. El govern d'Espanya, el govern de la Generalitat, el govern de la Diputació, els governs progressistes, senyor alcalde, a través dels pressupostos d'ingressos, a través de números, a través de fets, a través de realitats, estan al costat d'aquest ajuntament i de tots els ajuntaments. Finalment, una reflexió, 600.000 euros de préstamo, cada any més préstamo. És realitat que estem en el 23% de deute, però vostès discrepen dels seus companys provincials. Els que porten la bandera del deute zero, deute zero és el que diu el Partit Popular, hauran d'explicar per què discrepen ideològicament dels seus companys de província que aleguen, que porten la bandera, que les institucions han de tindre deute zero, no han de tindre passius en les entitats bancàries. Vostè un any més demana préstamo i està en per valor de 600.000 euros. Passant a analitzar el pressupost de despeses, hem de destacar 3 aspectes positius. El primer, les partides per al foment d'igualtat i contra la violència de gènere. És un repte importantíssim. Ahir vam commemorar el Dia contra la Violència de Gènere, el dia 25, perdó. Vostè, senyora regidora Traver, té una tasca apassionant perquè és treballar
a favor de la igualtat entre homes i dones. I entenem que és fonamental aquesta partida i per això li donem l'enhorabona i la invitem a que continuï treballant en aquest sentit. La igualtat ha de ser patrimoni de tots, ha de ser lluita de tots i per això ho destaquem com a un aspecte molt positiu d'aquests pressupostos, lluitar per la igualtat entre homes i dones. Hem de destacar també la partida de millora per a adaptar els vestuaris de la piscina municipal. És una proposta que vam fer des del PSOE i que està reflectida a aquests pressupostos. I per últim, el tercer aspecte positiu, el concurs de cartelleria. Jo crec que serà més vistós, els premis a la tomata de penjar de cartelleria, els premis al carnaval, això també va ser una proposta del grup socialista que està reflectit. Tres aspectes positius. 9 debilitats, senyor alcalde. La primera, les inversions baixen respecte a l'any passat. Un 20% ni més ni menys. En aquests moments on la inversió privada està rebaixant, han de ser les inversions públiques les que tiren del carro de l'economia i vostè aposta per rebaixar la inversió pública al capítol 6 d'aquests pressupostos ni més ni menys que un 20% respecte als pressupostos de l'any passat. Vostès tenen previst adquirir la primera fase dels terrenys per al bulevard Alcalà Alcossebre i per al pàrquing adjunt al Pla de Baix. Però rebaixen la quantitat per a l'adquisició de terrenys, ni més ni menys que a la meitat. Haurem d'explicar com volen adquirir aquests terrenys, fer aquests projectes tan ambiciosos en la meitat de pressupost respecte a l'any passat. 0 euros, senyor alcalde, en el pla de sanejament d'aigües residuals. 0 euros. Vostès han aprovat els pressupost, han dit de manera puntual, discrepo. Discrepo, de manera puntual no. Perquè en aquests moments no sabem si l'any 20 el clavegueram, la millora en el clavegueram se farà a través d'augmentar la tassa o a través d'inversions. Això no és puntualitat. En aquests moments el pla econòmic sobre aquest assumpte ja tindria que estar damunt la taula. Vostè no és puntual en aquest sentit. 0 euros pel pla de sanejament que van consensuar entre tots els grups polítics. Vostè també rebaixa a la meitat les ajudes per a l'accessibilitat a les famílies. A la meitat les rebaixa. No sé si estarà content en aquest sentit. Som el segon terme municipal més gran de la província de Castelló després de Morella i vostè rebaixa a la meitat la partida per a condicionament de camins rurals. A la meitat, ni més ni menys que a la meitat tenint el terme municipal segon més gran de la província. Això és una enorme debilitat que contempla vostè en els pressupostos. Una altra retallada. Vostè retalla les ajudes a la contractació empresarial. Hem d'ajudar. Així el problema no està en... No hem de facilitar el despido, senyor alcalde, han de facilitar que se contrata gent, han de facilitar que els empresaris tinguin facilitats per a contratar a gent. Vostè retalla aquestes ajudes de 18.000 euros a 10.000. Estem absolutament en contra en aquest sentit. No n'hi ha cap ajuda al pressupost per a obrir comerços. Només està la bonificació del 95% de la llicència d'apertura. Però la burocràcia, que és absolutament farragosa, el pla arquitectònic, el pla ambiental, el pla de no sé què, el notari, el no sé quant, no sé què, no està contemplat ajudes per als emprenedors a aquests pressupostos. Una enorme debilitat. Vostè diu que l'any 2020 faran un pla especial per a recuperar el nucli antic d'Alcalà. Això és una promesa, perquè no hi ha cap partida pressupostària consignada en aquest pla. Cap, 0 euros. Puntualitat, rigor, responsabilitat, promeses, fum, senyor alcalde, no hi ha cap partida pressupostària en aquests 11 milions d'euros i no se'n riga, no hi ha ni una per a crear un pla especial per a la recuperació dels habitatges al casc antic d'Alcalà. 0 euros. I vostès no fan una aposta decidida per l'educació pública, ni escoles infantils on els xiquets de 0 a 1 anys podrien anar gratuïtament a l'escola infantil. No ho fan. Han votat en contra del bono material escolar per ajudar a les famílies que més ho necessiten per adquirir el material escolar. I han votat en contra sistemàticament de les ajudes a les beques universitàries i a la formació professional. Vostès no fan una aposta decidida per l'educació pública. Aquesta és l'anàlisi que fem del pressupost d'ingressos i de gastos. Per favor. Senyor alcalde, president d'esta corporació municipal, o senzillament Paco, si vostè me permetís per un moment, no tutejo. Va dir-li,
Paco, vaig a recolzar-te. Jo trobo una incoherència si jo vaig votar que sí a que amb tiros endavant en l'edifici que vols fer al Cossebre, dic sí a l'edifici igual que tots, ara jo diga no o m'estinga a lo que pot ser un préstec de 6.000 euros per tirar avant el que seran els pressupostos del 2020. Vull dir-te una cosa, que, vull dir-te una cosa i ja passo a parlar de vostè. Vostè no és santo de mi devoció políticament, vostè no és santo de mi devoció, no ho és. Però jo vull admitir una cosa, cosa que els portaveus no estaran d'acord. Vostè és un bon gestor. Vostè és un bon gestor. A mi m'agradaria que vostè sigués un manirroto per jo trobar-li les faltes, acusar-lo, guiar-lo si vingués bé, però trobo que és un bon gestor. Jo porto tres legislatures així. Jo crec que mai a vostè l'he aprovat els pressupostos. Crec que mai has tingut, o no inclús en el 2007 aquella legislatura. Però jo no puc negar la major. No puc negar la major. Si jo a vostè el recolzo, per dir-li, faig que l'edifici del Cossebre. I dic, no, no, ara jo m'extinc dels pressupostos. Per tant, com dic, el meu voto, recolzar-lo serà afirmatiu i espero que l'any que ve vostè no m'hagi defraudat, i perdoni que gasto aquesta expressió, aquesta etimologia de la paraula, que vostè no m'hagi defraudat i puga repetir. Espero, perquè pense que estic a la bancada de l'oposició. Estic assentat, han estat els socialistes, i d'alguna manera, pues, jo no sé què fan els meus companys de Ciutadans per ahir, però aquest any, senyor alcalde, reitero, si jo li voto perquè sí que faci un edifici, jo no puc dir-li no t'acompanyo o m'estenc o no als pressupostos. No ho pot ser afirmatiu. Per favor. Bé, a la memòria d'alcaldia que ha llegit quasi completa, no sé si ha resumit molt, el senyor alcalde s'omple la boca amb la participació i en haver escoltat a la ciutadania i fins i tot als grups polítics de l'oposició. Doncs bé, el grup municipal Compromís va presentar les seues propostes el 27 de setembre, ho dic per el tema de plaços també que estàvem parlant antes. I la veritat és que se'n veuen ben poques de les nostres propostes reflexades als pressupostos. Perquè parlem de les propostes eren per a que les contemplara l'Ajuntament, no per a contemplar la possibilitat de demanar-les o no a altres entitats. Per això el nostre vot, i l'anticipo ja, serà negatiu. Però no només per aquest motiu. Quan a la partida per a sanejament, que ha comentat Joan, aquests pressupostos no tenen partida per a sanejament, a diferència dels anteriors. Sabem que l'equip de govern està pensant en fer un canvi en el model de gestió d'aquest tema, però realment el canvi, ara mateix, o és molt embrionari o com a molt embrionari se'ns ha explicat a l'oposició. Creiem, per tant, que seria molt més sensat mantenir els pressupostos la partida, per si la jugada no és com ara mateix s'està preveient. Més, tenint en compte l'enorme inversió que el Pla Director de Sanejament recomana per a poder posar al dia el nostre clavegueram. Per tant, pensem que haver mantès esta partida, encara que després se poguera fer una concessió o es poguera gestionar de qualsevol forma més productiva, aquests diners de més no li farien cap mal al nostre clavegueram. Quant a la partida d'urbanisme de gènere, el que ens van explicar és que el que es tracta és de localitzar i solucionar zones que puguen resultar perilloses. Zones de camins que puguen ser més fosques, no sé si ho vaig entendre mal, però és el que vaig entendre. Doncs bé, si del que es tracta és d'això, ens sembla una molt bona idea dedicar una partida a això, però no ens sembla bona idea ficar-li el cognom de gènere, ja que si una zona és perillosa o és per a tothom, per a homes, per a dones, per a xiquets, per a grans, no només les dones estem en perill. Si una zona és perillosa per a tots i totes. I posar-li aquest cognom de gènere ens sembla molt desafortunat, ja que continua incidint en la idea de que les dones són més vulnerables. Quant al pàrquing del consum, perquè al final és això, és el pàrquing del consum. És un pàrquing per a poder anar amb tranquil·litat a comprar. Pensem que aquest pàrquing s'hauria d'haver exigit en el moment en què el consum va demanar permís per a la seva ampliació. I ara no caldria fer-lo amb diners públics. Més coses. La reforma del centre de salut.
cal fer les obres de la primera fase perquè la primera fase no es va fer completa. D'acord amb el que es va dir a les comissions, perquè qui tenia que executar aquesta obra no va acabar de fer el que se li havia encomanat. D'aquesta manera, quan estiguen fetes les obres de la primera fase, es podrà començar la segona fase que pagarà Conselleria. En realitat, que no s'acabaran les obres en el seu moment va ser una errada garrafal. I ara aquesta errada la pagarem tots i totes. A més, aquesta errada es va usar d'una manera molt incendiària contra Conselleria en temporada electoral. M'agradaria recordar-ho. Als pressupostos hi ha 25.000 euros per a un corralet i banc per als bous. No anem a opinar al respecte, però sí que ens agradaria comparar aquesta quantitat amb els 4.000 que hi ha, per exemple, per a la dinamització del comerç local, o 500 euros, 500, per a la promoció de les pastes de sempre. Podríem continuar. Em sembla una estranya manera de lluitar per la promoció de la nostra economia, perquè tot i que el turisme és realitat que és important, no tot el món a Alcalà i a Alcossebre, sobretot a Alcalà, viu del turisme, i això ho hem de recordar, i moltes vegades sembla que no es recorda. També podem comparar aquests 25.000 euros amb allò destinat al pla contra incendis, per exemple, 10.000 euros. 25.000 euros per un corralet, 10.000 euros per al pla contra incendis forestals. A nosaltres aquestes partides que aquí hem nomenat ens semblen molt importants i la quantitat destinada ens sembla insignificant tenint en compte les necessitats reals del municipi. Podríem continuar, hi ha moltes partides que es podrien analitzar, jo han analitzat moltes més i algunes de diferents a aquestes, però realment cal resumir perquè se'ns farà molt tard. Correcte. Per favor. Bueno, doncs com ja s'ha dit, avui portem l'aprovació del pressupost pel 2020, que puja 11.024.421 euros. Com saben tots vostès, l'elaboració d'un pressupost és un treball intens i de molta responsabilitat. És el pressupost el que ens marca la fulla de treball, la ruta de treball de tot l'any següent. I com sempre des que governem, el portem a aprovar l'últim dimecres del mes de novembre per a que a primers d'any, el dia 1 de gener, estigui en vigor. Per a l'elaboració del pressupost es requereix pràcticament de tots els tècnics de l'Ajuntament, ja que dins del pressupost es reflecteixen totes les àrees. I és el moment en què ens facin totes les aportacions per ajustar al màxim possible el que és el pressupost del nou any. Vull que agrair des d'ací a tots els tècnics, en especial als tècnics del Departament d'Intervenció i molt especialment, o més si cal, a l'interventor Manolo per tota la tasca realitzada durant aquests mesos que, com dic, porta molt de treball i des del mes d'agost se treballa ja en el pressupost. Dir que antes de l'elaboració del pressupost, el primer que fem de tot és quantificar els ingressos que tindrem, ajustar-los i tot això ho fa el Departament d'Intervenció. Si en algun cas té algun dubte, sempre se pressuposten els ingressos a la baixa per a no tindre cap problema després a l'hora de l'evolució de l'any. Els ingressos se calculen sabent totes les subvencions que ja sabem, les quantitats que rebrem exactament o en el cas de partides que no se poden saber en concret en l'evolució tendencial que hi ha respecte als anys anteriors. En quant als ingressos vull comentar que deixarem d'ingressar 388.000 euros per quan fa l'IBI de la concessió de la P7, com saben vostès, a partir del gener la P7 se lliberarà i per tant no ens pagaran els 388.000 euros que ens pagaven en concepte d'IBI. També vull comentar que per part de la Generalitat rebrem més ingressos pel que fa a serveis socials, però de la mateixa manera que tenim que dir que rebem més diners, també tenim que dir que el que han fet és que ens donen més diners perquè ens han delegat competències, que no estem en contra, ojo, perquè s'ha fet pròxim a la població aquest servei, però que així i tot, pues, encara que ens donen diners l'Ajuntament ha de fer aportacions importants en esta matèria, perquè al ser nosaltres els que tenim que fer, pues, moltes vegades te donen per cobrir una plaça el 75% de la jornada i evidentment el 25% el tenim que cobrir nosaltres perquè si no, no vol vindre gent o el que sigui. Sí que la Generalitat ens dona més diners, però inclús l'Ajuntament ha de fer més aportacions. Després també dir que per part de l'Estat se mos donarà més diners per lo que és el pacte contra la violència de gènere.
Sabem que és un problema que tenim tots ahir damunt i que hem de lluitar des de totes les administracions. Aquesta partida enguany també s'ha incrementat. Dir també que ens han aprovat la subvenció al final per dotar el CESAL d'Alcossebre per a la CDT, el Centre de Dinamització de Turisme, 30.000 euros, sabem que ve sent una reivindicació des de fa molt de temps. Pensem que tenim el lloc ideal en un edifici que complís totes les necessitats i, a més, estem en un lloc on tenim molts pobles costers que es dediquen al turisme i tindríem un punt en clau per a poder fer totes aquestes accions per al turisme. Dir també que lamentem que no poguéssim comptar en el segon pla 135. El 2018 vam rebre 125.000 euros, que teníem el compromís de també rebre el 2019. No els hem rebut, haguessin sigut 125.000 euros que haguem pogut destinar a camins, com hem sentit, és el terme, un del segon terme més gran de la província en quant a terme, evidentment, i podíem haver fet molts més camins que al no rebre aquest segon pla 135. Com ha dit Joan, s'ha contemplat un fons de cooperació de la Diputació. Nosaltres fins ara no tenim constància, no ho hem pogut contemplar al pressupost perquè no ens han fet arribar que això sigui així. Evidentment, si ens ho haguéssim dit, hagués estat contemplat. Però sí que vull dir que des de la Diputació sempre s'ha recolzat aquest Ajuntament en pla 135, quan han hi hagut convenis i quan hem necessitat alguna cosa, i esperem que continuï sent així, no que simplement se basen en un fons de cooperació que ens donen X diners a l'any, que no sabem la quantitat que serà i que després quan necessitéssim alguna cosa de la Diputació no la tinguéssim al seu costat. Esperem que continuem tenint aquesta bona relació que hi havia en quant a Alcalai respecte a la Diputació. Dir també que hem projectat un préstamo de 600.000 euros, com molt bé ha dit l'alcalde, és un préstamo que es pot assumir, que no compromet per a res l'economia municipal i que ens permetrà fer més inversions per al nostre poble per a millorar la qualitat de vida dels nostres veïns. Per tant, tenim que dir que hem incrementat el que són els ingressos en alrededor de 200.000 euros respecte a l'any passat. I això vull dir que és el que inicialment tenim pressupostat. Com saben, és feina nostra, de tots els que estem ací, aconseguir més ingressos, que l'Ajuntament pugui rebre més ingressos per part de l'administració que siga, per a que ens financin o ens ajuden, o inclús per a que ens donin coses que creiem que ens pertanyen o ens toquen al nostre poble. Creiem que és la nostra feina reivindicar davant de qui siga per aconseguir tindre més coses per al nostre poble en quant a inversions, en quant a ajudes, en quant a el que siga. I això serà la tasca que portarem endavant, com hem fet durant tots aquests anys. També saben que tot l'ahorro que puguem tindre del 2019, fruit de la bona gestió, de la contenció del gasto, per la bona situació econòmica que té l'Ajuntament, el podrem destinar novament en inversions que se sumaran a les inicialment pressupostades, les inversions financerament sostenibles, com hem fet enguany. Ja saben que al pressupost del 2019 hem sumat més d'un milió d'euros en més ingressos respecte a l'inicial, 200.000 han sigut per a gasto corrent, 220.000 i 913.000 han sigut inversions financerament sostenibles, com han sigut en la millora de camins, 260.000 euros, on està el camí d'Hortola, que ara en pocs dies ja estarà totalment acabat, i que ja dic que si haguéssim tingut els diners del segon pla 135 haguéssim pogut fer més camins perquè el que teníem destinat o pressupostat eren 101.000 euros. Dir també que s'han fet millora de vials, on està la plaça Justo Zaragoza i el Camilió. La primera fase de la primera anualitat de l'edifici sociocultural, que ha sigut d'un import de 290.000 euros, saben que serà de 3 anualitats. Aquesta és la primera que contemplàvem per les inversions financeres més sostenibles, l'ahorro que teníem del 2019, i tenim una per al 2020 i una per al 2021. I després la part que ha hagut d'assumir l'Ajuntament per a la millora de l'edifici de serveis socials o per a la millora de l'accés al polígon industrial, que han sigut unes subvencions que ens han donat, però que l'Ajuntament, igual que passa en altres ocasions, ha hagut d'assumir una part. I la compra del dron. Tot això és el que li hem sumat a les inversions del 2019, que al final hem acabat el 2019 en un total de 1.840.000 euros en inversions. Si parlem de gastos, saben que hi ha uns gastos que són fixes, que quantifiquen també des del Departament d'Intervenció,
i que no tenim res a veure els polítics i que en el cas que tinguin qualsevol dubte, doncs això se pressuposten a l'alça. Per el mateix que he dit en anterioritat, els ingressos se quantifiquen a la baixa i els gastos se quantifiquen a l'alça per a no tindre cap problema al final d'any i poder pagar els gastos en el cas de dubte. Vull destacar que hi ha uns ingressos, o sigui, que hi ha uns gastos que enguany pugen respecte a l'any passat, com és la puja prevista del 2% del sou de personal, que augmentarà en uns 75.000 euros, la puja de la partida de salvament i socorrisme, que com saben s'ha de treure una altra vegada licitació i augmenta 62.000 euros, la partida del contracte d'enllumenat públic, que també s'augmenta 57.000 euros per la revisió prevista de preus, i la partida que s'ha creat de la productivitat, per a la productivitat de policia al no poder-se treure les places que hi havia, que són 58.000 euros. Això en quant a el que són els ingressos fijos. Ara vull parlar també de les novetats per al 2020 en quant a inversions. Està la inversió de la segona anualitat per a l'edifici sociocultural de Cossebre que albergarà l'Espai d'Oci i el Casal Jove de 314.000 euros. L'adquisició de vehicles per a serveis socials i l'abrigar de 16.800 euros. Les estacions meteorològiques, que seran 2.300 euros, pensem que és una cosa molt bona per a previndre i coordinar situacions d'emergència climàtiques i per a tindre, si necessitaren els veïns, algun informe de quan alguna situació meteorològica de pluja, de vent que pugui afectar i que pugui servir per a poder cobrar dels seus seguros, també està contemplat en aquestes estacions meteorològiques i el manteniment que se fa d'elles. La reforma del centre dels jubilers d'Alcalà, anem a invertir 41.000 euros, adaptant i modernitzant tot el que és la zona del bar. Sabem que portem molts anys fent inversions, o diferents anys fent inversions al centre dels jubilers d'Alcalà i poquet a poquet adaptar-lo i tindre un edifici totalment modern, doncs ara farem aquesta aportació, aquesta quantitat per a adaptar la zona del bar. Anem a fer també les obres, anem a cometre les obres que se van quedar fora del que és la reforma, la primera reforma del centre de salut. S'havia comentat, no sé, no tenia notat, que és una errada garrafal, evidentment és una errada garrafal del constructor. Nosaltres vam estar damunt supervisant tots els tècnics i tot, ens hauria agradat que s'hagués portat a terme, però no és una culpa nostra, sinó és una culpa del constructor, com ja se va explicar, i a Joan, no sé si tu també estàs quan van acabar, se li va comentar per part de l'interventor que inclús se li ha sancionat i se li ha descomptat diners de lo que és el primer pagament de la primera... no sé com se diu ara, la primera certificació, perdó, omissió del pagament, se li ha descomptat. Després també dir que hem creat una partida per a comprar les agendes escolars als 3 centres educatius. És una manera també d'ajudar-los en el que és el tema del material escolar. Tots els centres, els 3 centres que tenim al poble, tots els xiquets saben que han de portar una agenda, doncs és una manera que l'Ajuntament pugui arribar a tots per igual i poguessin tindre una agenda on puguen contemplar coses també del poble, com a la millor algun monument o inclús algun text o algo per a que tots els xiquets del poble, d'Alcalà, del Cossebre i l'Institut, els dos col·legis d'Institut, tinguin l'agenda. Després hem contemplat també l'adquisició d'un corralet i d'un banc. Sabem que al llarg de l'any se fan moltes festes i el tema d'alquilar el banc i el corralet suposa una despesa que a petició, i creiem que és una bona petició, de les associacions taurines ens van dir que si s'adquiria al final se rentabilitzava tant per ells com per a nosaltres i per això s'ha contemplat aquesta partida. Després les millores d'accessibilitat als vestuaris de la piscina, per un import de 16.500 euros, continuant en la dinàmica que portem d'adaptar el que és tota la zona de la piscina, és una millora que creiem que s'ha de fer ara i la farem, per un import de 16.500 euros. El sanejament també de l'estructura exterior del pavelló, el que són les columnes exteriors, s'estan deteriorant i per tant anem a intervindre per a recuperar-ho. I la construcció també del carril bici i ciclocarrer Alcalà, el que unirà la zona esportiva a la zona educativa, que també té una partida de 16.400 euros. Altres coses que destacar, l'urbanisme de gènere, per a poder detectar aquestes zones perilloses per a tots, no només per a
les dones, però sí que és veritat que estan vinculat tot el tema tan ara de la problemàtica en les dones, doncs, bueno, havíem cregut convenient ficar este nom per a poder detectar aquests llocs, doncs, bueno, per evitar que puguin hi haure actes que no se deguen de fer. Després també tenim, dins d'estar informarem els policies per a portar, conduir el dron de vigilància. Farem, hem creat una partida per a esterilitzar gats, sabem tota la problemàtica que tenim i creiem que una de les maneres de poder erradicar la cria dels gats és esterilitzar a les gates per a que no crien. Hem creat una partida. També farem guies didàctiques de l'herència al temple per als col·legis, per a donar a conèixer el que és la nostra cultura i història als més menuts. Les excavacions arqueològiques, com saben vostès, estan a Sefien, a Santa Llúcia. A Santa Llúcia ja hem acabat, ja s'ha consolidat i ara pues, anem a actuar o bé a la cova de Pastrana o Diablet, segons l'autorització que ens donen i qui ens marco des dels serveis d'arqueologia de Castelló, a quina s'ha d'actuar o quina és primera en poder fer actuacions. Premis de carteleria, com ja s'ha explicat, tant per la Fira de la Tomata, Setmana de la Dona, per a lo que puguen eixir, premis de carteleria. Se crearà també un punt d'informació juvenil per a poder informar i ajudar en accions als joves del nostre poble. La partida d'ajudes a les colles de Carnaval, de 600 euros per a totes les colles per ajudar a pagar grups electrògens, els equips de so, materials per a la carrossa, per sufragar aquests gastos. El programa de Moute tot l'any, per tal de promoure l'activitat física en tota la població, en tots els tant menuts com grans, cursos de noves tecnologies, sabem que se va implementar l'administració electrònica, entonces oferirem classes o cursos per a tota la població per a poder dependre com fer una instància electrònica, tot que saben que molta població pues, no sap, els joves a la millor ens manegem més, però hi ha molta gent que no, pues, bueno, farem cursos, comprarem també dos tablets per a que els registres se puguin firmar de forma digital, i està també la renovació del pla estratègic, com ja s'ha comentat, i la compra de càmeres web en directe per a emitir imatges en directe, una manera de fomentar també el turisme. També vull dir que incloem projectes molt importants per al futur del nostre poble, com són la redacció i el projecte i la compra de la primera fase per a la construcció del bulevard, que connectarà el que és el vial de contra la via en el carrer Sant Miquel, és per la compra d'un terreno i fer la redacció de el que és el projecte. Després també està per al projecte de la construcció de la nova cera i il·luminació de la carretera de les Fonts. També està la redacció del projecte per solucionar tota la problemàtica que tenim de la recollida de les pluvials a la zona nord del poble, que és la zona del Tremedal, perquè ens entenguéssim, i un projecte per a tot el que és la recuperació del casc antic del poble. Anem més enllà, volem que des de dalt se ens ajudi, no volem contemplar una xicoteta quantitat, perquè sabem i coneixem perfectament quina és la problemàtica del casc antic del poble i volem fer un projecte que, com deia l'alcalde, pues, que vinguin molts diners per a poder fer, perquè si no, al final, en xicotetes aportacions, la gent no tombe una casa si li dones 5.000 euros o no arregle una casa en aquesta quantitat. Llavors anirem més enllà i mirarem a veure com se pot fer. Hi havia algunes coses que volia contestar o que volia comentar. Des de quan s'hemos ha dit que les, lo del pàrquing i lo del terrenys que m'ha preguntat la partida, bueno, la partida està quantificada a lo que realment anem a comprar en guany, que és el terreno de connexió entre els dos vials pel bulevard, ¿vale? El carrer de Camí Sant Miquel i el vial de contra la carretera, i un terreno per a la connexió en el pàrquing. Per això està en aquesta quantitat, que és la quantitat que tenim acordar. Després, en quant a lo del sanejament, sí que m'agradaria comentar-ho, perquè pareix que m'he quedat en que ha dit que el que volem és pujar la tassa, i la veritat és que això m'ha molestat molt, perquè crec que som conscients, i a més això s'ha parlat en multitud d'ocasions, i saben el preocupats que hem estat d'això, perquè si no recordo malament, el juliol del 2014 ja es va demanar un pla de sanejament, quan som dels pocs pobles que tenim un pla de sanejament que ens marque quines són les directrius, quines són les línies a seguir per a cometre totes aquestes inversions.
s'ha explicat. Saben que l'Ajuntament en menys de 3 anys ha destinat més de 500 milió d'euros per a fer inversions de sanejament i l'únic que plantegem i que crec que no és una cosa roïna, sinó que crec, conforme els vaig explicar, que és poder fer com han fet altres llocs, la Vall d'Uxó, Segorbe, Xilxes, de treure una concessió per a poder fer inversions en el menor temps, en menys temps possible, i poder fer actuacions que milloren el que és la red de sanejament. Parlem que el pla de sanejament contemple 15 milions d'euros. Les actuacions immediates són 3.800.000, l'altre també, però les més necessàries són 3.800.000. Pues, bueno, poder arribar a fer aquestes inversions, restant-li el que ja portem invertit des de l'Ajuntament, crec que hem demostrat que creiem fermament en això i que el que no m'esperava és que se digués que era per pujar la tassa. També els vaig dir a la reunió que volíem parlar entre vostès i arribar a un consens de si ho traiem a concessió, de quina tassa pujar. Saben vostès que avui per avui estem en 8,75, la tassa és molt, molt xicoteta, i a veure com ho podem fer, com ho podem traure per a continuar millorant el sanejament i poder acometre més obres en menys temps i assumir-les. També els vaig dir que podíem anar a préstamo, però que això no era la línia que portàvem, perquè al final, si anem a préstamo, que val molts diners, que farà que d'alguna manera comprometrem el pressupost de l'Ajuntament i no podrem a la millor destinar tots els diners que tinguem d'ahorro o el que siga a inversions financerament sostenibles, perquè ens obligaran a anar a tornar deute. No hem contemplat cap partida, no, inicial no, però també els vaig dir, i recordaran tots vostès, que si no arribàvem a un consens o si al final descartàvem la possibilitat d'anar a una concessió del servei de sanejament, que el que faríem seria que quan liquidaríem el pressupost del 2019 destinaríem una quantitat per a fer inversions de sanejament. Us recorden tots perquè ho vaig dir-ho. Per tant, això del sanejament sí que m'ha xocat i no m'ha agradat conforme s'ha dit. ¿Vale? Diuen que baixem les ajudes per a... Dos ajudes, han dit. Les ajudes per al contratar el personal... Queda una segona intervenció, és que soc generós, però sí que li demanaria que vagi a concluir pues, bueno, per a la segona intervenció. Pues, si volen, si no... després ho comenten, però bueno, les ajudes les han baixat és perquè a dia d'avui han vist el que se va gastar el 2019, les han ajustat, i que en el cas, com hem fet moltíssimes vegades, en el cas de que faci falta, les augmentarem. Vull dir, és que això és algo que ho hem fet sempre i continuarem fent sempre. Després ja diré, jo sí que vull dir-los que el pressupost és un pressupost que està fet perquè sigui un pressupost útil per a tots els veïns i que contemple totes les propostes que mos, totes la majoria de propostes que ens han fet arribar tant uns com els altres, i que entenem que per lo que l'esmena que ens han fet, la xicoteta quantitat que realment és, pues que haurien de votar a favor d'aquest pressupost, que és un pressupost bo per al poble, per als seus veïns. Per favor, segona intervenció. Gràcies. Sí, gràcies, senyor alcalde. No ha quedat clar per què han rebaixat les ajudes a l'accessibilitat per a les famílies. Diuen vostès que en base a les liquidacions demanen menys, doncs hauran de promocionar més, a lo millor, aquestes ajudes. No ha quedat clar per què tenim el segon terme municipal de la província i vostès retallen ni més ni menys que la meitat els diners dedicats a l'acondicionament de camins. Això no és una qüestió de demanda, de liquidació, és una qüestió de voluntat política. No ha quedat clar per què retallen les ajudes a la contratació empresarial quan tenim un paro elevat. No ha quedat clar per què vostès se desvien ideològicament del Partit Popular de Castelló, que diu que les administracions han de tindre un deute zero. I he dit que els pressupostos són impuntuals en matèria de sanejament, senyor Agut. Impuntuals en matèria de sanejament, perquè en aquests moments avui s'aprovaran els pressupostos i no tenim un informe econòmic que diga pues, econòmicament la viabilitat de o apujar la tassa o mantindre una inversió per a acometre el sanejament. El pla 135-2 no s'ha fet perquè els tècnics de la Diputació han aconsellat que no es podia fer per qüestió de terminis i perquè el Partit Popular havia deixat una administració on s'havia sobrepassat la regla de gasto de la Diputació. Per aquest motiu no es va fer el pla 135-2. Conclusions, que anem a votar. En aquests moments creiem des del grup municipal socialista que el nostre poble té bàsicament quatre problemes. Un és el tema econòmic. Estem en una situació de ralentització econòmica i els experts diuen que possiblement hi haurà una altra crisi financera i econòmica. En aquests moments la inversió privada està parada,
i per tant la inversió pública és la que ha de tirar del carro del producte interior brut de la nostra economia. La inversió pública en aquests pressupostos, senyor alcalde, vostè ha decidit rebaixar-la un 20%. Això és un problema. Això és el primer problema. Si la inversió privada no tira, han de ser les administracions les que tiren de l'economia i augmentar la reactivació econòmica. Vostè ha decidit rebaixar un 20% les inversions públiques, el capítol 6 d'aquests pressupostos. El segon problema que té el nostre poble, que crec que estarem tots d'acord, l'agonització del comerç local. Estem en una situació letal, no podem esperar més. Estan tancant els comerços del nostre poble. Cada vegada la situació és més penosa, més trista, més desesperant. Vostès no han contemplat ninguna ajuda per als emprenedors, per a aquells que vulguin invertir al nostre poble i vulguin obrir un comerç. No n'hi ha cap ajuda potent per a obrir un comerç. Segon problema al que aquests pressupostos no donen solució. Tercer problema, el casc antic d'Alcalà està caent. Vostès tenen pretensions de fer un pla, pretensions, però aquests pressupostos se dediquen 0 euros a aquest pla especial i a aquestes ajudes que vindran d'Europa i de no sé quants llocs. 0 euros. El pla no està redactat, senyor alcalde. N'hi ha un problema, que és que les cases antigues del casc antic d'Alcalà estan caent. Donen solució a aquests pressupostos? No. El quart problema que tenim al nostre municipi és l'ensenyament. L'ensenyament és un pilar bàsic per a les famílies. Bàsic. Jo crec que en això hi haurà consens, l'ensenyament públic, l'ensenyament gratuït. Vostès han decidit no crear escoles infantils, vostès han decidit no crear bonus al material escolar, vostès han decidit no crear beques universitàries i de formació professional. Els quatre grans problemes que tenim al nostre poble, aquests pressupostos no donen solució, senyor alcalde. Per tant, si hi ha quatre grans problemes, no hi ha quatre grans solucions, el nostre vot, òbviament, serà en contra. Per favor. Este segon torn de paraules, este regidor, no vol dir res. No és que no puga dir res, sinó que no vull dir res. Preferis que Maria Sorli Fesquet, que té un nou a la boca, pues que disserto i que ocupa la paraula. Gràcies. En realitat és que crec que està tot dit. Joan, que és el primer dels de l'oposició que pot exposar la seva opinió, realment aporta molta informació i quan arriba així pues ens queda menys que dir. No obstant, no vol dir que no ens quede res a dir. Sí que voldria fer dos puntualitzacions per lo que estaves explicant tu, Maria. Quan el tema de l'urbanisme... Sé que no és de l'urbanisme de gènere, sé que no estem parlant realment de la partida ni de la inversió, però és que el de gènere m'ha molestat bastant. Volia fer una proposta al respecte. Anem a dir-li urbanisme antivandàlic, urbanisme segur o una catalogació similar, però estaria bé que posarem el focus en els agressors i no en la temor, en aquest cas nostra, com a dona. Estaria molt bé. I quan el tema del sanejament, sí que és veritat que havíeu explicat ja que si al final el projecte que l'equip de govern té per a gestionar el tema del sanejament no funciona, sempre es pot fer una inversió financerament sostenible, però és que estarem tots d'acord que ni amb la partida si ara existira i les inversions financerament sostenibles junt, arribem ni a la sola de la sabata del problema real que tenim d'acord amb el pla director. Per tant, continuem pensant que aquesta partida hauria d'estar als pressupostos. A veure, per on començo. En el tema de que no se fa res al comerç local o que no se dona ninguna ajuda ni res, això no és veritat, se dona una bonificació del 95% en quant a l'obertura, se donen 500 euros per obrir el negoci, se donen ajudes per eliminar les barreres arquitectòniques, se donen ajudes per a la contratació de persones. Jo la veritat és que aquestes afirmacions que se diuen així no m'agraden, no m'agrada que diguéssim aquestes coses quan no són certes. Per tant, des de l'Ajuntament s'ha fet una aposta i se destinen diners per poder que els comerciants que vulguin obrir, les persones que vulguin obrir un negoci al poble puguen optar a aquestes ajudes. Després, en quant al casc antic, ja li ho he explicat l'alcalde, li ho he explicat jo,
Si vostès creuen que ficar 30.000 euros en una partida és donar solució al problema del poble, crec que estem molt equivocats, perquè en això no se solucionarà el problema, ni en 30 ni en 50. Tenim que anar més allà i aquesta és la visió que volem que entenguin que portem nosaltres. Anar més allà per donar una solució veritable al problema que ja existís. Després, en tema de l'ensenyament, jo no sé quantes vegades ho he explicat. El que avui en dia hi ha en guarderies al poble, doncs possiblement siga gràcies a que el Partit Popular ha construït dos guarderies, a que donéssim ajudes a les empreses que ho gestionen, a que donéssim ajudes a la gent que va a la guarderia. Després, que no donem en el tema del bons al material, doncs bueno, enguany comprem les agendes. Jo crec que no és, donem ajudes als estudiants per al monotren que se desplacen fora. És que arriba un moment que crec que és a ligera dir, que diu que no votaran per aquestes qüestions bàsiques que són de... A veure, de veritat, creuen que hi ha ajuntaments de la nostra, de les nostres característiques que facin igual o més del que nosaltres fem? Per favor, estem fent una tasca que en els ingressos que tenim o en les condicions dels ingressos que tenim estem fent moltíssim. Jo, aquestes afirmacions, la veritat és que no m'agraden. Quan l'urbanisme de gènere tot això, Maria, pues, s'estudiarà i si se pot, se canviarà el nom, i és veritat que a la millor pues, no és el que hauria de ser, però ja t'he dit, com t'he dit antes, que no ha sigut una cosa ni per ofendre a ningú ni moltíssim menys. Jo, per acabar la meva explicació, crec que ha quedat clara en la meva primera intervenció quines línies són les que segueix el pressupost del 2020, que és un pressupost de continuïtat. Quines són les novetats, les inversions? És un pressupost que naix en menys inversions que l'any passat, però això no vol dir que acabo, ja li he dit o he recordat tot el que hem fet el 2019, que vam néixer 900.000 euros d'inversions, ja hem acabat en 1.800.000 euros d'inversions. Crec que és una quantitat per ressaltar i destacar, no només lo roïn. Dir que en acord amb això, quan tancarem el pressupost del 2019, els diners que hi haguen també seran inversions, perquè així no té un marc a la llei i l'ahorro s'ha de destinar a inversions financerament sostenibles. Diu també que és un pressupost participatiu, que ha escoltat als veïns, als col·lectius, als membres de la corporació municipal, i que hem intentat donar solució a totes les peticions, incloure totes les peticions, totes les propostes que ens han fet arribar. Dir que sempre hem intentat anar de la mà en totes les decisions que se prenguen en l'Ajuntament, que puguen portar a coses a llarg termini, com pugui ser tot el tema de sanejament. També els vull recordar que conforme ho marquen tots els informes per part d'intervenció, tots els informes són favorables, complim en tots els criteris que ens marque la llei, i crec que, encara que no vulguin reconèixer, que saben perfectament que és un bon pressupost, que és un pressupost que està pensat pel poble i per a tots els veïns, que contemple tot el que fa falta i que, a més, en tot el que pugui vindre del tancament de l'exercici del 2019, se podran fer encara més coses. Jo penso que conforme hem fet estarà, i crec que també és de destacar esta línia que hem seguit de donar major ajudes, majors bonificacions, baixar l'IBI, donar bonificacions del 95% a les plusvalies, ajudes per a l'accés de la guarderia, per a l'accés de la unitat de respir familiar. I això és la línia que volem. Volem ajudar cada vegada més a les persones del poble, sobretot aquelles que més ho necessiten, i volem augmentar o donar-los facilitat perquè tinguin una qualitat de vida millor. Tenim les coses clares, ha quedat reflejat en el pressupost, i crec que, com he dit en la meva primera intervenció, és un pressupost útil. I, en tota sinceritat, crec que en els recursos que tenim no se pot fer més. Jo, completant les paraules de la consellera, la veritat és que em fa pensar que sí que hem fet un pressupost positiu, perquè ja en l'explicació de per què no s'incluïa l'esmena, on veien que pràcticament la diferència que hi havia d'un pressupost de 11 milions era pràcticament 25.000 euros com a molt, i després d'haver escoltat les intervencions, on s'ha pogut comprovar que la primera intervenció, o millor dit, la segona, ha sigut pràcticament un calco de la primera, pràcticament és que
probablement deuen lleure a criticar. Però sí que m'agradaria destacar algunes coses que no són certes. Evidentment, tot el món té clar que una rehabilitació dels habitatges, una rehabilitació integral dels habitatges en 31.000 euros no arriba ni per mitja casa. Però el que vull destacar és que no és cert que en aquest pressupost no hi ha ni un euro per a elaborar el pla, que és el que ens ha de guiar quines són les necessitats i anar a buscar diners, subvencions a Europa i a l'Estat. Perquè estem parlant que per poder-se fer a Sinyà haurien 65.000 euros. Tenim 28.000 euros per les fatxades i per poder elaborar el projecte n'hi haurien 65.000 euros. Per tant, no és cert que no hi ha quantitat. També m'agradaria que la veritat que insistiguessin més els partits que en aquest moment tenen la responsabilitat de gestió en la Generalitat, encara que siguin dels seus partits. Ha preguntat en la primera i en la segona per què no estan d'acord en el deute zero que diu el Partit Popular. Li parlaré molt clar, perquè sempre he parlat molt clar des que tinc la responsabilitat. Perquè ells poden tindre, si diuen això, el seu criteri i nosaltres tenim el nostre. Igual que he dit que ni deute zero ni endeudament 75%, sinó que buscar l'equilibri per a poder fer més coses per als nostres veïns, per a que puguin accedir a més serveis i a més recursos que nosaltres som els que els ho han de facilitar. Per això, en el tema del préstamo, vam trobar-lo en 75% de deutament, l'hem baixat en molt d'esforç i fent coses i millorant el poble al voltant del 20% i ens aguantem en el 20% perquè considerem que és 5 vegades per baix de lo permitir la llei i sobretot perquè està controlat la situació i permet fer coses per als nostres veïns, tant en Alcalà com en Alcossebre, perquè li ho torno a repetir, o diga Castelló, o diga Europa, o diga Pericol de los Palotes, en tot el respecte. Considerem que el que hem de fer és una inversió en un deute controlat, perquè l'Ajuntament, deute zero, al meu modest entendre, no l'acabo d'entendre. Si això no permet fer coses, perquè són contradiccions. N'hi ha que fer inversions, però n'hi ha que tindre el deute zero. Així hem de posar els peus a terra, salvo que féssim populisme, i els recursos dels ajuntaments són limitats i les necessitats són il·limitades. Per què? Perquè queda molt bonic. Diputació, per primera vegada, ha fet el fons de cooperació. A veure, clar que és veritat. I Diputació, en el 2018, quan la Generalitat va posar el fons de cooperació, va en aquest Ajuntament 93.000 o 94.000 euros, Diputació va dir, doncs nosaltres fem un pla 135.2. I va ser 125.000 i 125.000, 250.000. Aquest any han estimat que no l'han volgut fer, perquè diu que se va superar la regla del gastó. En aquest Ajuntament també ha passat això. I vaig dir així públicament, un regidor que ho recordarà, que sempre que se supera la regla del gasto per a fer més coses per al poble, superarem la regla del gasto. No per endeudar-nos o demanar més coses, sinó per destinar-li d'aquest ahorro més diners a fer més coses al poble, més inversions, etc. La Diputació, si tan malament ho ha fet, la que va acabar en juny del 2019, resulta que té límit deute zero i encaixa més de 100 milions. Si més de 100 milions encaixa en els bancs i deute zero és deixar mal la situació econòmica, que m'ho expliquen perquè no ho entenc. L'únic que tenia que fer Diputació és fer un pla econòmico-financiero. I punto, que és el que han fet nosaltres. Anem a la realitat d'ara. Fa un fons de cooperació, que el pla de 135, que eren 125, que en aquest any seran 123.900, i el fons de cooperació serà 94.000. És a dir, de 125 a 125, que eren 250.000, en el que ens donaran un any seran 218.000, quasi 32.000 euros menys. Per tant, ahir és on van eixir. Després, parles dels tributs, o sigui, parles dels tributs, participació dels tributos de l'Estat. El problema que hi ha és que un any te ho donen i l'any te ho lleven. Més valdria que fessin els números bé, perquè avui te donen una quantitat i demà te diuen no, no, té que tornar. I això sí que trenca la comptabilitat, perquè te fas una comptabilitat en base a uns números que al mes següent te'l canvien. Per tant, a més ho ha explicat molt bé la consellera, tenim 388.000 euros menys d'IBI, tenim 72.000 euros més
a lo que han dit antes de la pujada dels funcionaris, tenim 62.000 més en lo del salvament de platges. Evidentment, si això no ha pogut ser inversions més dels 714.000 o 720.000 que tenim, si la quantitat de 720.000 euros en inversions és una quantitat menuda, per favor, l'any passat vam fer 900.000 perquè cada vegada posem el tope més alt, però si comparem les inversions, 700.000, en la meva modèstia, interpretació és una quantitat molt alta. I ja els he dit antes en la introducció que després està la gestió, perquè tan important com aquesta previsió és la gestió. L'any passat dèiem en 900.000 i al final va fer 1.840.000. Això sí que és inversió. Per un poble de les característiques i de l'envergadura d'Alcalá de Cosebre, que no estem parlant de municipis de 18.000 i de 20.000 i de 20.000 habitants. Per tant, no me pareix just dir i fer veure que la inversió en 70.000. Però és que, a més de la inversió en 700.000, perdó, a més tenim els més serveis i més ajudes, que no només són inversions, que les inversions arribaran i seran més. Però és que cada vegada més ajudes i més serveis. Me parlen de camins, me parlen d'accessibilitat, però si portem un fum d'anys només per recordar-los d'estany el que han fet en accessibilitat, els ho recordaré, un nou edifici com és el de serveis socials, aceres, passejos, l'estació, que al final, tot reclamant-ho, però hem estat ahir, al final ja ensenyant les dents perquè si no, no ens haurem fet ni cas, però cada vegada accessibilitat més i més i més. I els camins, clar que som el segon terme de la província, però miren les realitats al final i veuran al final del 2020 la realitat. El camí d'Artola, fet ja, no estava. I així passarà el que hi ha d'eixida i les realitats en tot el que estem comentant així seran molt més, molt més. Parlàvem del tema, ja sé que hi ha molt de fer, al final has de fer un popurrí per recordar-ho tot, però sanejament ho ha explicat molt bé. Però l'únic que busquem, i m'ha agradat l'expressió, la compartís perfectament, que el pla integral de sanejament parla de milions i milions i no ens arribem ni a les primeres actuacions de 3 milions. Per això el que està fent aquest equip de govern és buscar la fórmula per a poder destinar més diners. Portem diversos anys destinant molts, molts diners, molts, molts diners, i busquem la fórmula per a poder destinar de més. Per què? Perquè tots som conscients, com aixina que tenim una red d'aigua potable de les millors de la província, la red de sanejament de clavegueram és molt, molt vella, de molts anys, i som conscients que en 3, en 4, en 5 anys, en X anys, no se sap, podem tindre problemes de salut pública o mitjambientals. Per això hi ha que buscar-li una fórmula per a poder destinar la major quantitat de diners. Després estem parlant, me parlava de lo de la guarderia i torno a repetir, jo m'agradaria, me cachis la mar, que demanaren que fossin més reivindicatius en els seus partits. Jo ho he sigut des que estic tenint la responsabilitat de governar davant del meu partit en el que he cregut que era necessari. Només demanen que invertisca el poble, perquè no demanen l'escola pública de 2 a 3 anys en el col·legi que se va prometre el senyor Puig que seria l'escola pública gratuïta per xiquets de 2 i xiquetes de 2 a 3 anys, perquè no ho exigeixen. Estem, com ha dit molt bé la regidora, estem superorgullosos que un poble que pocs n'hi ha tinga guarderia en Alcalá i guarderia en Alcosebre. Però el tema de 2 a 3 anys, poc, igual que com en la Mola, que ja els he dit moltes vegades que ens toca fer el nostre i el de la Generalitat, però exigisquen, exigisquen, per favor, és que només és a l'Ajuntament, l'Ajuntament té uns recursos limitats, els que tenen un pressupost molt, molt, molt més elevat, és allí, els ho demano al final. Jo penso que s'ho han de fer mirar també i reflexionar si realment exigim o no exigim. Demanar per demanar i la carta de los Reis Magos no se trata d'això, però se trata que quan creguéssim que n'hi ha que ser reivindicatius, doncs n'hi ha que posar-se al costat del poble i exigir. En el tema de les propostes, com he dit des de Compromís, jo crec que les compartim. Parlava de carril bici, tenim el pla de mobilitat urbana sostenible i carril bici, que hi ha una actuació que n'hi haurà. Parlem d'eficiència energètica, jo penso que ho han dit antes, han fet el pla d'eficiència energètica en un servei de gestió energètica dels 5 primers de la comunitat en quant a innovadors. De la sostenibilitat, solucions sostenibles en el tema del parc mòbil, contenedor orgànic, alguns comencen ara, nosaltres ja fa anys, en el tema dels contenedors intel·ligents ja fa bastants anys, evidentment demanaven punts de càrrega elèctrica per a vehicles. Ja hem tingut reunions en empreses,
però li ho hem demanat a la Diputació, li ho hem demanat a la Generalitat i crec que ha de fer un esforç també. És que només deixen a soles a l'Ajuntament, però ja els garantizo que ens hem entrevistat en dues empreses diferents. Però jo sí que demanaria, com ha dit molt bé, que tant Diputació com Generalitat, aquestes propostes, que estic segur que les fan tots els pobles, perquè tots els pobles van a tindre necessitat, sí que m'agradaria que estigueren ahir passat, perquè és que només ens demanen així, així, així. No sé, suposo que m'he dit moltes coses, però a tot soc incapaç d'arribar. Sí que al final acabo dient que he vist primera i segona repetint, és que no hi ha, i una esmena on pràcticament la diferència en 11 milions dius 25.000, i moltes propostes que també els he dit que m'omplia satisfacció perquè veig que anem en la mateixa línia, perquè pràcticament les propostes que diuen ja s'està fent. Per tant, no hi ha res més a exposar ja, passarem a votació i que cada grup vote el que crega més convenient. Per tant, vots a favor? Vots en contra? D'acord. Passem al punt següent, que és la resolució de les al·legacions i aprovació provisional del Pla de Mobilitat Urbana Sostenible. Donem un pas més en el recorregut que ens portarà a l'aprovació definitiva del Pla de Mobilitat Urbana Sostenible. El que fem avui és resoldre l'única al·legació a presentar. És desestimar-la al considerar els tècnics que en el fons ja estava a contemplar en el text del que és el PEMUS i que en la pràctica es definirà en els projectes que se vagin fent. La tramitació d'este pla és una prova del compromís d'este equip de govern per portar endavant accions i projectes que afavorisquen la mobilitat en tot el terme municipal i sempre apostant per solucions sostenibles i respectuoses en el medi ambient. L'Ajuntament no estava obligat a tramitar este pla, a tramitar i aprovar este pla, ja que només és obligatori per a municipis de més de 20.000 habitants, però hem volgut fer-ho perquè considerem que seria útil per al nostre poble. Ens dona una anàlisi de la realitat del nostre municipi a nivell de transport i comunicacions, ens defineix com treballar per resoldre els problemes que en aquests àmbits presenta el nostre poble i quines són les línies estratègiques d'actuació per a les quals s'aniran desenvolupant diferents projectes. De fet, en el pressupost municipal 2020 ja es contempla el projecte de connexió carril bici i ciclocarrer entre la zona educativa, el col·legi i l'institut, i la zona lúdico-esportiva, on està el pavelló, on està el gimnàs, on està l'espai d'oci, que se suma al carril bici i ciclocarrer en Camí Latall i el que s'ha fet ara recentment s'està fent en l'entrada nord d'Alcalà i que s'emmarquen dins de les línies d'actuació que proposava este PEMUS. Per tant, el que avui fem és aprovar provisionalment i demanar al Servei de Mobilitat que facin el preceptiu informe per a passar a l'aprovació definitiva. Per favor, intervencions. Sí, gràcies, senyor alcalde. El nostre vot és favorable. M'agradaria fer un apunt abans. Cada una de les persones que estem ací en este ple tenim un paper dins de la corporació municipal. Nosaltres no som equip de govern i no és a nosaltres a qui ens pertoca anar a exigir a ningú de dalt res. I és la vostra tasca i vostès també tenen un sou i una dedicació horària que la resta de les persones d'esta taula no tenim. Volia recordar-ho abans. Això no vol dir que nosaltres no comuniquem necessitats, però no estem en la situació d'exigir res a ningú, a vostès. Res més. En quant al PEMUS, que és el que ens ocupa ara mateix, creiem que era molt necessari fer un pla de mobilitat urbana sostenible, per el que parlàvem abans també del tema medi ambient, i dirigir-nos cap a una reducció de l'impacte que els nostres desplaçaments tenen en el medi ambient. Esperem que el pla s'execute amb la major celeritat, ja que tot el temps que passa és temps que perdem, i amb la intenció real de complir amb aquest objectiu, el mediambiental. I el nostre vot serà favorable. Correcte. Miguel, alguna cosa si vols preguntar? Només dir que ara l'únic que fem és presentar-lo per aprovar-lo provisionalment i acabem remitint-lo per aprovar-lo definitivament. Sí que el tenim ja contemplat als pressupostos, hi ha una inversió, conforme ha dit l'alcalde, per fer el carril bici i una ciclocalle per unir-ho el que és la part escolar en la zona esportiva. Res més.
Penso que ho has dit. Correcte, sí, no ho he explicat. Alguna intervenció més? Jo sí que li faria una aclaració. Un horari, un sou, així, ja li dic que sou no en tenen tots. N'hi ha qui va per assistències, com vostès. Per tant, però sí que tenim totes les obligacions. A part de la de fiscalitzar, que ha dit el portaveu del PSOE, és la de fer. Si no volen la paraula exigir, li farem alguna espècie de sinònim. Reivindicar. Sí que poden reivindicar davant de... I, a més, penso que és l'obligació de reivindicar davant dels que tenen responsabilitat, siguin els seus partits o siguin altres partits, davant dels que tenen la responsabilitat de gestionar. Per què? Doncs perquè ara estem fent un carril bici o un ciclecarril. A mi també m'agradaria, i no li quepo la menor duda, que ho hem reivindicat en els mitjans de comunicació per escrit, lamentablement, com després anirà una declaració institucional, que espero que no se quedi només en bones intencions, del centre d'interpretació, en el tema de la Via Verda, ho hem reclamat per escrit, perquè anar a totes les nostres obligacions les complim i anem fins a les últimes conseqüències davant de qui siga, siga deute zero o siga. Però ens agradaria que aquests carrers, ciclocarrers i aquests carrils bici, per exemple, perquè tinguera sentit, si se planifica per part de la Generalitat Valenciana una Via Verda ciclopeatonal des de Vinaròs a Orihuela, el que no entenem és que siga Vinaròs, Benicarló, se salto a este poble, se'n passo a Torreblanca i després a Cabanes, a Torre Nostra i a la Ribera de Cabanes. Això sí que els demanaria, perquè aquest equip de govern no fa, els demanaria a vostès com a grups municipals que ho reivindicaren. Per què? Perquè, a més que no té sentit, ho diuen els mateixos tècnics de conselleria, per tant, és una voluntat política, això sí que és una voluntat política, és una decisió política de saltar-se a este poble. No me crec que els 13 concejals no vegin que això és una injustícia. No m'ho puc creure. Estic plenament convençut. Per tant, el que sabia és de reclamar que si comencen per la Ribera de Cabanes, a continuació va a Torre Nostra. Normal. Però si comencen per Vinaròs i Benicarló, a continuació va a Peníscola, després va a Alcossebre, antes d'arribar a Torre Nostra. Això és de sentit comú. No es demano més que això, que estiguin al costat del poble ni de l'equip de govern per reivindicar el que creiem que és de justícia, que estic convençut que seria, que segur que són tots vostès, pensen el mateix que nosaltres. Passem a votació del tema del Pla de Mobilitat Urbana Sostenible. Vots a favor? Passem al punt següent, que és un tràmit, que és l'aprovació o el nomenament de directora de l'Escola de Formació de Persones Adultes, que és un tràmit de la Conselleria per poder incloure's en el programa ITA, que es nomena a la persona que té la plaça fija en l'escola. Alguna intervenció? Gràcies. Com bé ha dit el senyor alcalde, és una funció que ha demanat per un requeriment, que ha demanat el Servei d'Ordenança Acadèmica de Direcció General d'Innovació, Educació i Ordenació de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport, per el que es nombra directora Maria Jesús Pascual Bosch. Estem a favor i ens apareix perfecte. Correcte. Maria, per favor. Estem a favor. Sí que m'agradaria proposar que podem aprofitar aquesta ocasió, que tindrem una directora i la relació amb conselleria serà més normalitzada, per dir-ho d'alguna manera, aprofitar per a que la directora pugui sol·licitar que la plaça isca de manera definitiva per tal d'evitar la mobilitat del mestre de conselleria que fa funcions a l'Escola de Persones Adultes d'Alcalà. Des de l'Ajuntament, a part que li traslladarem, des de l'Ajuntament se traslladarà també per a que se faci una plaça fixa que, com es vaig dir, des de fa moltíssims anys no està coberta per un definitiu. Correcte, per unanimitat, entenc, no? Doncs passem a les diferents declaracions institucionals. La primera és la declaració... És una moció que va presentar el grup Ciutadans, que ha estat respaldada per tots els grups municipals i s'ha convertit en declaració institucional per a la defensa de la igualtat de tracte entre les parelles de fet i els matrimonis en l'accés a la pensió de viudetat. Però és que... Un moment d'aigua. Companys de consistori, aquesta és una esmena que jo dic... Perdó, una moció, perdó, que és de recau, ve de dalt, ve de... Conforme altres que han vingut, altres portaveus, ve de la casa... mare de cada partit. En aquest cas, aquesta és una d'elles. Tinc que dir que en cada consistori que hi ha un representant de Ciutadans, un portaveu, s'ha aprovat, a excepció de Villarreal ahir, que Vox va abstindre's. Aquesta és
Una moció en la qual els dades són escalofriants. En aquest país nostre, en Espanya nostra, peninsular i insular, hi ha 9.600.000 matrimonis, front a 1.100.000 parelles, de fet, que han legalitzat la seva parella en qualsevol registre civil. Igual estan enamorats, igual tenen fills, però tenen menys coses a tindre. És a dir, és que per ahir hi ha un col·loqui. Dit lo qual, si un matrimoni, una dona, se li mor l'home als 5 anys, una parella de fet vol dir no cobre. No et pot cobrar, té que esperar-se o no cobre. Si una dona a casa se mor l'home el primer any, sí que cobre. La parella de fet són 5 anys per cobrar la paga de viudetat. I l'altra té que esperar-se o no cobre. Per tant, hi ha un article que és ahir, l'article de la Constitució, que diu... Se troba bé vostè? Me tinc a casar. Ah, se casa vostè? Però de matrimoni... No ho sabia. Companys de consistori, hi ha un article que és de la Constitució, el 14, que diu que les persones són iguals ante la Constitució. Són iguals. Evidentment, en aquest cas no som iguals. En aquest cas, les dones que són parelles de fet no tenen les mateixes prebendes o que poden anar a casa. Per tant, instem en aquesta moció, instem al govern central que canvio l'article o realment se pot ficar a terme les mesures possibles per poder cobrar les dones que es falta un home, en aquest cas, antes dels 5 anys, entre altres coses de la Seguretat Social, i que no es porta un recibo dient vostè no pot cobrar perquè té massa ingressos, si està vostè a casa o no. Instem, per tant, el govern central a través d'aquesta mesura, a través d'aquesta moció, i ja sabrem alguna cosa més. Gràcies, a priori i a posteriori. D'acord. Passem a... Ai, perdó. Sí. Jo us volia intervindre perquè vull fer un apunt. El meu, bueno, no sé si se voten, però de tota manera el vot seria afirmatiu. No obstant, sí que m'agradaria remarcar que la declaració institucional tal qual se porta avui al ple no és la que se va acordar a les negociacions dels grups, bueno, dels portaveus dels grups. Compromís va fer una proposta per tal d'ampliar-ho i no només restringir aquesta mesura a les parelles de fet. Vam proposar que sempre que es compliren certs preceptes com empadronament conjunt o fills en comú o hipoteca o de més proves clares de convivència en comú, totes les parelles haurien de tindre els mateixos drets i no només les parelles de fet. Ara són només els matrimonis, ampliar a parelles de fet i parelles que puguen demostrar la convivència. A la negociació se va acordar, senyor Ximo, que això se posaria i al final no s'ha pogut afegir. Ja dic que el vot serà afirmatiu igualment, però jo volia que quedara constància en acta. Te puc repetir, te puc replicar? Jo penso que no, direm avant, ja està. Salvo que sigui una cosa molt, molt urgent, però una declaració que són tots els grups, no pen d'entrarà. Passem al punt següent, que aquesta va estar presentada pel grup Compromís i pel Partit Popular, i al final també ha estat en el recolzament de tots els grups municipals, que és la declaració institucional sobre l'eliminació de la violència contra les dones. El problema de la violència masclista està ja reconegut per gairebé tothom. I ja és quasi unànime el reconeixement de les violències cap a les dones. Els assassinats estan ja massa per damunt dels 1.000 des que es comptabilitzen. I això que només es consideren assassinats masclistes, aquells en els quals hi havia una relació sentimental. Però la violència contra les dones va molt més enllà, maltractaments, manades, bretxes salarials, violència obstètrica, prostitució, assassinat de fills comuns o no comuns, assetjament, pors... Tot i que la llei no tipifica totes aquestes conductes com a violència de gènere. Coneixem, doncs, els problemes. Cal ara anar de la mà per a oferir i exigir solucions. Tal com la ciutadania demanda cada vegada amb més contundència i tal com la Generalitat ja ha fet amb el Pacte Valencià contra la Violència de Gènere i Masclista. Per això, l'Ajuntament... És per això que tot aquest Ajuntament declara l'emergència feminista a tot el territori municipal. Manifesta un sentit i dolor record a la memòria de totes les dones assassinades per violència de gènere i ha fet un acte públic en senyal d'homenatge i de reconeixement, al mateix temps que expressa el seu rebuig a totes les manifestacions d'aquesta violència. Manifesta el seu compromís amb les víctimes i declara tolerància zero amb els maltractadors.
insta al govern de l'Estat que desenvolupe la legislació necessària per a incloure com a violència masclista totes les violències contra les dones, incloses les violències sexuals, reconegudes al Conveni d'Estambul. Exigeix al govern de l'Estat el desenvolupament dels pressupostos generals de l'Estat a perspectiva de gènere, com a principi per fer efectiva la legislació i la normativa. Declara el seu compromís de fer de la prevenció contra les violències masclistes i la desigualtat una política prioritària i transversal que impregne totes les polítiques desenvolupades a través de les seues regidories. Insta a tots els partits polítics a comprometre's en l'activació immediata al Congrés de la Comissió d'Avaluació i Seguiment del Pacte d'Estat contra la Violència de Gènere. Es compromet a facilitar, a través dels mitjans públics dels quals disposa, tot tipus de campanyes dirigides a la prevenció, orientació i conscienciació de les desigualtats entre dones i homes i de la violència masclista. Es compromet a no subvencionar actes en els quals l'entitat organitzadora utilitza el cos de les dones de forma sexista com a reclam publicitari. Insta a la Conselleria de Justícia, al Ministeri de Justícia i al Consell General del Poder Judicial que intensifiquen les tasques de formació dels membres de la Judicatura i que revisen els protocols d'actuació. Declara el terme municipal espai contra la tracta de persones i per això, dins les nostres competències, desenvoluparem campanyes per a que aquesta greu violació dels drets humans desaparega. Proporcionarà ajuda a les dones objecte de la tracta i farà campanyes de conscienciació per visibilitzar aquesta injustícia. Considera absolutament necessari l'ensenyament afectiu sexual respectuós dins del sistema educatiu. És per això que instem el govern d'Espanya a incloure l'ensenyament afectiu sexual dins del sistema educatiu perquè siga coeducador. Es compromet a continuar treballant en la implementació del Pacte Valencià contra la violència de gènere i masclista i a difondre'l entre la seva ciutadania amb la rendició de comptes dels compromisos adquirits en l'adhesió al Pacte Valencià contra la violència de gènere i masclista. I ja. Ja? D'acord, doncs, com diem, està firmada i en el recolzament de tots els grups. Passem al número 15, que és declaració institucional per un finançament just. També està presentada per Compromís i recolzada per tots. Perdó. L'octubre de 2015 les Corts Valencianes van aprovar per unanimitat una proposta de resolució en la qual en el primer punt s'instava el Consell a instar el Govern Central a reformar de manera immediata el sistema de finançament amb l'objectiu de garantir que els valencians i les valencianes pogueren disposar d'uns serveis públics fonamentals de qualitat. Així mateix es reclamava el reconeixement del dèficit acumulat xifrat en aquell moment en almenys 12.433 milions d'euros i l'execució d'inversions estatals equiparables al pes poblacional del territori valencià. Aquest acord també va obtindre el suport de les entitats més representatives de la societat civil, així com de les organitzacions i representants dels treballadors i les treballadores, l'empresariat valencià i les universitats o centenars d'ajuntaments valencians. Malauradament, a dia d'avui el govern central encara no ha procedit a la reforma del sistema de finançament caducat des de 2014, ni ha propiciat un acord per al reconeixement dels més de 20.000 milions d'euros que l'Estat deu als valencians i valencianes a causa de l'infrafinançament acumulat. Creiem fonamental que, donat compliment al mandat legal, el Govern central convoque el Consell de Política Fiscal i Financera, articule els mecanismes que possibiliten la transferència de recursos retinguts a les comunitats autònomes, dins d'un marc de lleialtat institucional i establisca les bases per a solucionar la problemàtica de fons de l'infrafinançament valencià i el deute que manté l'Estat amb la Generalitat. El ple de l'Ajuntament d'Alcalà de Xivert i Alcossebre proposa l'acord en les mesures següents. Instar el Govern central a convocar amb caràcter d'urgència el Consell de Política Fiscal i Financera per tal de buscar solucions col·legiades als problemes de finançament de les comunitats autònomes i municipis i garantir la suficiència financera de les institucions valencianes. Instar el Govern central a articular de manera immediata els mecanismes necessaris per a transferir a les comunitats autònomes els recursos retinguts pel Ministeri d'Hisenda i instar el Govern central a avançar en la necessària reforma del sistema de finançament i en el reconeixement del deute que manté l'Estat amb els valencians i valencianes a causa de l'infrafinançament acumulat. D'acord. Passem al següent, que és, en aquest cas, la declaració institucional per a la declaració d'emergència climàtica.
Des de Compromís per al Carà i el Cossebre som molt conscients del greu impacte que el canvi climàtic està provocant i provocarà al planeta, així com al nostre territori, tal com afirma el grup intergovernamental d'experts sobre el canvi climàtic. L'emissió contínua de gasos d'efecte hivernacle causa un escalfament superior i canvis duradors en tots els components del sistema climàtic i afecta tant a persones com a ecosistemes. De fet, els científics calculen ja que al 2050 la vida a la Terra serà molt complicada per a l'ésser humà. Me permetixes? És que m'acaben de dir, no m'ajuden a compte, però si és una declaració institucional, el que no pot és... Ah, perdó, és que ells del que tenia jo, sí. Sí, no tens raó, també podia... Efectivament, perdó, disculpa, que se m'havia passat. Però ahí està, ficat així també. Mira-ho en la declaració, per favor. Crec que se va modificar. Que jo és que estic llegint el meu, però... Este era. Ahí está bien. ¿Es el finançament justícia o no és? És la declaració d'emergència climàtica, perdó. Però és que antes també crec que ha dit des de Compromís també. És que estava llegint els meus, perdó, de fet a casa ho he pensat. Ara m'he ve a la memòria, també ho ha dit també. No? Així... No? No? Vale. Ara sí. I l'altre és l'Ajuntament del Carà i el Cossebre. Vale. És l'Ajuntament del Carà i el Cossebre. Vale. L'Ajuntament del Carà i el Cossebre són molt conscients del greu impacte. Vale. No, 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 no va llegir-ho tot, només corregia això. Hem de tindre en compte, a més, que el nostre territori està situat en un espai geogràfic considerat molt vulnerable al calfament global i que es pot veure afectat seriosament. Per això, ara l'Ajuntament d'Alcalà i Xivert i el Cossebre es posa en la línia de les institucions valencianes que han aprovat ja l'Estratègia Valenciana del Canvi Climàtic i Energia 2030 i acorda una declaració d'emergència climàtica que suposa la base per al canvi en el model energètic, de consum i de funcionament en general, mirant cap a la minimització de la nostra petjada ecològica com a població i accelerant l'acció enfront del que segurament serà el repte més gran per a la humanitat. L'Ajuntament es compromet a avançar-nos a la Llei de Canvi Climàtic i Transició Ecològica en el marc del Pla Nacional Integral d'Energia i Clima, per començar una descarbonització i amb l'objectiu de reduir les emissions contaminants al màxim i que l'energia provinga de fonts netes. Augmentar la consciència de la ciutadania, generar una actitud crítica i transformadora de la ciutadania a través de l'educació ambiental no reglada. Assegurar que la declaració d'emergència climàtica és tinguda en compte en el disseny, desenvolupament i aplicació de les diferents polítiques públiques sectorials del nostre municipi, especialment en allò referent a indústria, transports, territori, urbanisme, habitatge, medi ambient, ocupació, salut, recerca i desenvolupament. Treballar amb els distints sectors econòmics, com són en els sectors industrials i de serveis, per integrar els principis d'economia circular i transició energètica i aconseguir una política de residu zero. Garantir un model de mobilitat urbà i interurbà sostenible, millorant el servei municipal de transport públic, realitzant les gestions necessàries per a que millori també el transport públic de competència supramunicipal i creant una verdadera xarxa de carrils bici que facin plausibles els desplaçaments ordinaris amb aquests tipus de vehicles. Coordinar-se amb la resta d'administracions estatals, autonòmiques i locals alineades amb les directrius europees per crear un entorn resilient tenint en compte la vulnerabilitat pròpia del nostre territori. Prestar especial atenció i garantir el paper en l'adaptació al canvi climàtic dels recursos hídrics i el cicle integral de l'aigua. Instar a les Corts a celebrar cada any un ple monogràfic sobre el canvi climàtic i sobre la situació actual, escenaris futurs i evolució de les polítiques i mesures de mitigació i adaptació. Revisar les diferents ordenances municipals amb la finalitat d'identificar aquelles normes que afavorisquen l'emissió de gasos amb efecte d'hivernacle o dificulten combatre els efectes del canvi climàtic. Garantir la justícia social en el procés de transició ecològica, reduint la vulnerabilitat d'aquells sectors socials més sensibles als impactes del canvi climàtic i a aquells altres als que aquesta transició pot afectar en major grau. Elaborar un pla municipal per a la transició ecològica que contemple totes aquestes mesures i establisca uns objectius i plaços concrets a aconseguir per part del nostre municipi i instar a la Diputació Provincial, a la Generalitat Valenciana i al Govern Central a col·laborar amb els municipis i en concret amb el nostre per tal de poder dur a terme totes les mesures de mitigació i adaptació possibles. D'acord.
Passem a la següent, que ara és la declaració institucional dels damnificats per la restricció dels vehicles pesats en la Nacional 340. Este cas la va presentar el Partit Popular i la respalden tots els partits. Bueno, com ja sabeu, des del setembre de 2018 se va prohibir la circulació dels camions de 4 eixos o més per el que és el tramo de la Nacional 340 des de Peníscola fins a l'Hospitalet de l'Infant i a partir del 12 d'abril del 2019 també pel que fa del tramo de Torreblanca fins a Peníscola, obligant els camioneros a eixir per la eixida més pròxima del lloc per a entrar i eixir per l'entrada més pròxima de l'autopista des del lloc on van a descarregar o des d'on eixen que conviuen o viuen. Entonces, quin problema ens van fer arribar els camioneros del poble, transportistes i inclús els comerços, que això a ells els dificultava moltíssim la seva labor i, a més, porta el consum de més gasoil, més contaminació, impossibilitat d'arribar al destí perquè els fa tindre major temps d'estar en la carretera, és a dir, que si un camionero que és d'Alcalà té que anar en direcció a Barcelona, està obligat, perquè ens entenguéssim tots, a entrar per l'entradero de Torreblanca i recórrer tot el tramo, una altra vegada, a doblar el que és el tramo de carretera. Entonces, la veritat és que pensem que és un problema general de lo que són els tres municipis que ens afecten més, que som Alcalà, Santa Magdalena i Benicarló, i entonces hem arribat en companyia dels camioneros i de les persones, també dels comerços que tenim a la zona de la carretera, a fer aquesta declaració institucional, que el que fem és que, ja que dins la norma se contemple que no obstant se puga fer una variació en casos excepcionals per causes justificades i que la circulació d'aquests vehicles se puga permetir, el que fem és demanar que se permetisca la circulació per la Nacional 340 de camions de 4 eixos o més des del primer accés a l'AP7 en la direcció en la que va la marxa. A les persones o als següents supostos, és l'entrada i eixida del domicili del vehicle o del conductor, a l'entrada i eixida del lloc de càrrega o descàrrega de la mercancia que transporten i a l'entrada i eixida d'establiments i serveis situats en l'autopista. I després el que fem és reiterar que s'incloga el nou accés de l'AP7 al nostre terme municipal. Ja sabeu que hem fet una declaració institucional, doncs ho reiterem en aquesta altra declaració i donem trasllat als ajuntaments de la província i a subdelegació del govern de Castelló i al Ministeri de Foment. D'acord, passem al punt següent. En aquest cas, la declaració institucional és sobre la necessitat de mantenir el servei d'helicòpter d'emergències al mar. Des de fa molt de temps hi ha un helicòpter i una base a la Comunitat Valenciana i ara s'ha decidit traslladar aquest helicòpter a la base de Mallorca. Això fa que, sent una província marítima que compta en ports i que té molts barcos, tant de pesca com de recreo, augmenta el temps de resposta per a poder atendre i auxiliar en cas d'emergència. Entonces, este helicóptero, com sabeu tots, atén les 24 hores dels dies, 365 dies de l'any, i té una resposta inferior a 10 minuts, cosa que si se trasladàs a Mallorca, el temps seria de més d'una hora. Per tant, el que demanem en aquesta declaració institucional és instar al Ministeri de Foment a que mantinga el servei de l'helicóptero a la Comunitat Valenciana i que garantitzo la intervenció ràpida en situacions d'emergència al nostre litoral. Segon, és sol·licitar al govern de la Generalitat Valenciana que intercedisca i mitja en la Societat de Salvament i Marítim del govern central per poder defensar i lluitar per la seguretat dels nostres veïns, ciutadans, de manera que no se retallo i no se llevo
este servei, mantenint dita base i dit servei d'helicòpter a la Comunitat Valenciana, i per tercer, donar trasllat del present acord a la Generalitat Valenciana, a les Corts i als ajuntaments de la província de Castelló, així com als diferents clubs nàutics i cofradies pesqueres. D'acord. Doncs passem ja a l'última declaració, que és per demanar a la Generalitat Valenciana que incloga en els pressupostos del 2020 la construcció d'un nou centre d'interpretació del Parc Natural de la Serra d'Irta. Com ja sabeu, amb el Parc Natural de la Serra d'Irta tenim una important reserva natural i un espai de protecció per a la fauna i la flora que fa de centre d'atracció i d'atenció a tots els nivells, investigador, pedagògic, turístic, etc. Aquest ens permet gaudir de la natura, d'activitats de senderisme o banyar les cales naturals, entre altres. I un dels principals accessos a aquest parc és a través d'Alcossebre. També sabem que la Generalitat Valenciana té l'obligació de promoure i fer possible la cura i difusió dels parcs naturals del territori, per la qual cosa tornem a sol·licitar a la Generalitat Valenciana que contemplen els pressupostos autonòmics de 2020 una partida on s'incloga l'inici de la construcció d'un centre d'interpretació i recepció de visitants a la Serra d'Irta, en un terreny municipal que l'Ajuntament d'Alcalà i Alcossebre cediria en les immediacions de Cala Blanca, a l'inici del parc. Amb aquest centre posaríem en valor l'excel·lent reserva natural que tenim i suposaria per al nostre poble una repercussió econòmica i turística gran. Es va iniciar el tràmit amb la Generalitat Valenciana l'any 2016 i es va mantenir una reunió el 2017 amb el director general del Medi Natural i la directora del Parc Natural, on se'ls va oferir el terreny, però a hores d'ara encara no s'ha realitzat cap pas. Si és veritable l'interès, ara és el moment d'apostar i per això tots els grups que estem avui així demanem a la Generalitat Valenciana que contemple una partida del pressupost 2020 per a fer realitat aquesta acció. D'acord, passem ja al punt següent, que és despatx extraordinari, que no n'hi ha cap, i passem al punt, a l'últim punt, el 21, que és precs i preguntes. Sí, gràcies, senyor alcalde. El primer prec és que se controle de manera més eficaç les zones de prohibició dels gossos. De manera particular hem rebut queixes dels veïns que viuen darrere del centre mèdic d'Alcossebre, que és una zona on està prohibida passejar els gossos, i se veu que allí estan defecant i hi ha una senyal explícita que diu que allí no poden passar els gossos. El segon prec és, preguem que modifiquen l'ordenança amb l'objectiu de que els propietaris dels gossos tinguin l'obligació de netejar els orins. I se podria fer també una campanya de promoció en aquest sentit, donant botelles als propietaris per a que puguen netejar, però que tinguin l'obligació, per ordenança que ara no la tenen, de netejar els orins. El tercer prec és si han estudiat la possibilitat de que este ple se puga emetre en directe a través de les xarxes socials. I després dues preguntes. La primera, quan acabarà el contracte d'assessorament extern legal que té l'Ajuntament, vostès decidiran prorrogar-lo, decidiran traure un altre contracte legal, perquè ja tenim un lletrat i tenim un secretari a l'Ajuntament, serà necessari aquest contracte? I la segona pregunta és qui controla el bon estat dels desfibriladors, perquè l'altre dia al municipi van fer ús d'un aparell d'estos i lamentablement no anava bé. Per tant, pregunto a aquest plenari qui controla el nostre municipi aquest tipus d'aparells. Moltes gràcies. Bé, nosaltres voldríem saber també si s'ha rebut enguany la subvenció destinada per a la lluita contra la violència de gènere i si és així, quines actuacions concretes s'han portat a terme en aquest sentit. Gràcies. Dos precs. El primer, aprovechant l'adequació de la carretera dels fons, se mos ha fet arribar de la mala distribució de la numeració postal. Entonces aprovechem per intentar reorganitzar i que siga millor el reparto. El segon prec, la sequia de la Foia fa eternitat de temps que no es manté. No sé si és Generalitat, Diputació o Ajuntament. Antigament era l'Ajuntament, se limpiava des del municipi. Entonces que s'adequo i sa sequia fa una funció, que és el desaigüe d'aquesta zona. Entonces, en cas de fortes pluges no està fent la seva funció des d'aigua d'aquesta zona, produint danys en arbres i cultius d'aquesta zona. Gràcies. La meva primera pregunta és saber si tenim una ordenança municipal de tenència d'animals i si hi ha, ens agradaria tindre una còpia. Després, ens agradaria saber qui porta el manteniment de les fonts del nostre municipi. Hi ha 5 fonts. La font del Rosaleda fa 3 mesos que perd aigua.
La font de la plaça del Convent fa més d'un any que està trencada i no funciona. La font de la plaça de Sant Ramon no té tapa i com el desaigüe està embossat, cada vegada que s'obri pues, corre per tot el carrer. I després la font que està detrás de la iglesia no va a festes d'agost, a la fira de la cervesa, se va a ficar com un tubo i llavors anava, ens agradaria pues, que funcionés perquè és un valor añadit al poble i són històriques i se tindrien que mantindre. Després també m'agradaria saber qui porta la limpiesa de les fonts d'osmosis perquè estan un poc plenes, bueno, bastant, tinc fotos, de mo i no crec que siga molt higiènic. I després, després de revisar alguns decrets, hem vist que el material del plan d'empleo se compra moltes coses fora del poble i preguem si és possible que se compràs als comerços tant d'Alcalà com d'Alcossebre. Gràcies. Trasllado jo tres precs que ens fan arribar veïns i veïnes. El primer és que la policia local siga més severa en quant a multar els vehicles que estacionen en places de diversitat funcional. Les persones usuàries d'aquest tipus de places realment les necessiten, per tant no s'hauria de tolerar cap tipus de conducta d'aquest tipus. El segon prec fa referència al semàfor d'entrada d'Alcossebre i al de baix també, als semàfors que hi ha. Ara a l'hivern, en temporada baixa, i a certes hores del dia en les quals no, el pas de vehicles és gairebé nul, si no molt escàs, es podria posar en àmbar per tal de no haver d'estar esperant a que es posi verd quan no hi ha cap altre vehicle que necessite passar per aquell lloc. I després ens comuniquen que els contenidors solen estar bastant bruts. Seria això, pregar que es netegen amb més assiduïtat. Està? Teniu... Aneu alçant més la mà i... Vale. Lo de l'ordenança que comentava, lo del poder contemplar a l'ordenança la neteja dels orins s'estudiarà i lo del tema de les botelletes ja estan encomanades, perquè se va fer una campanya de sensibilització a totes les persones que tenim gossets perquè, com tu dius, una vegada pisom, pues, se tira una miqueta d'aigua en vinagre perquè no vagin allà i netejar-ho i que no dono aquest aspecte. Jo volia contestar a Joan, que m'has preguntat anteriorment per com estava la situació del pàrquing de Joan Vilanova. Ja estem negociant ja en un dels propietaris d'un dels solars que m'hi ha falta i en tenim un altre que estem en negociacions. Tant pront estiguin acabades, vos tenim informats. També vas preguntar-me pel pla d'emergència d'inundacions. Pues bueno, este pla que té la finalitat de previndre el risc de les persones i dels béns en cas d'inundació, estem treballant-lo, el tenim en marxa, teníem el borrador pràcticament acabat. El que passa és que ens falten dates tècniques d'unes estacions meteorològiques per poder acabar el pla. En aquest moment també volia contestar-li a Maria Sorolí respecte al pàrquing del carrer Alcalde Puig, que va preguntar-me al ple anterior, preguntant-li que molt va dir que si tenia mal aspecte, el pare d'un regidor, d'un exregidor, se li havia assignat l'alquiler del parc aquest. Tinc que dir que l'arrendador és Rafael Albert, majoritàriament. Aquest home només cobra 456 euros a l'any per l'alquiler del parc, del solar del pàrquing. Voldríem trobar, si podem trobar més solars d'aquestes característiques en aquest preu, però crec que és difícil. També ens va dir el tema de l'accessibilitat del parc, del pàrquing, tinc que dir-li que en pròximes actuacions intentarem millorar-la. Però n'hi ha que tenir en compte que en el que va d'any ja portem 42 passos
millorats o fets a Alcalà i 26 a Cossebre. També hem de tenir en compte que a 10 metres del pàrquing d'este ja hi ha una plaça per gent de mobilitat reduïda. En quant a poder tindre un endoll o un enxufe pels cotxes elèctrics, com que el pàrquing este no és nostre i m'ho han deixat, no sabem, pensem que no compensa fer una inversió important sense saber la vida que pot tindre este pàrquing. Res més. Alguna més, per favor? Sobre el tema de los desfibriladores, decir que todos los desfibriladores han pasado ya, digamos, la revisión. Se ha hecho cursos a 80 personas para tenerlos, digamos, bastante... y ya está, que si te está todo, manos de diputación, todo. Gracias. ¿Alguna más? Sobre la cartelería del Llavacubes que me vas a preguntar, Agustín, ya está colocada, pero al seu gust, y a més he de dir que a cadascú, quan replego la clau i la fitxa, se li entregarà un full amb les instruccions per al seu gust o funcionament. I no es pot utilitzar encara perquè falta la col·locació d'unes tires de fibra que van davant i darrere i també una videocàmera que ficarem per a comprovar el seu bon ús. Alguna més? Per poder contestar un prec que van treure el passat ple, volia dir que l'herència del temple, així Alcalà, es va realitzar per tal de donar valor i proporcionar tots aquells monuments que tenim al poble d'una manera un tant atractiva per al turisme. Aquest és un producte turístic que aprofita la història del castell per fer de fil conductor al llarg de la ruta que ens permet visitar els carrers d'Alcalà. En resposta a la portaveu de Compromís de que alguns panells de la ruta de l'herència del temple no eren adequats a xiquets i xiquetes, voldria explicar que la nostra ruta pertany al circuit de rutes templàries de la Diputació de Castelló i que els textos que es van publicar en cada una de les plaques ubicades al llarg de la ruta es van revisar des de diferents vessants. La Diputació de Castelló, que va subvencionar, el bibliotecari del municipi, dos historiadors, la regidora de turisme d'aquell moment i l'empresa que es va encarregar de realitzar-ho. Centrant-nos en els textos dels panells, m'agradaria recordar que es van realitzar algunes visites promocionals l'any passat per tal de donar-lo a conèixer, entre les quals es van realitzar la ruta el CEIP d'Alcalà de Xivert, el CEIP Bloc Aparar. Hi ha proves gràfiques que la portaveu de Compromís va fer la ruta l'any 2018. Si en aquell moment va detectar contingut antipedagògic, li haguem agraït que ens ho haguera comunicat en aquell moment per tal de millorar-ho, i a més sent membre de l'equip directiu d'aleshores. Em sorprèn que hagi esperat un any per a ser membre de la corporació i entonces dir-ho, per la qual cosa no deu ser tan antipedagògic. Ja saben que qualsevol aportació que puga millorar qualsevol aspecte del nostre poble és ben resolt. N'hi havia alguna més? No hi ha més assunts, s'alça la sessió. Gràcies.